I benvinguts al trasllat de la Mare de Déu dels Desemparats. Ens trobem quan passen ja les 9 de la nit a la plaça de l'Església per a viure una nit plena de fe, de devoció, de molt de fervor, però també de cultura, de poesia, de patrimoni i sobretot d'amor del poble torrentí cap a la seva patrona. Durant tot este cap de setmana, els torrentins hem viscut estos dies grans, ahir diumenge en la seva processó i missa major, i avui en el retorn on la imatge de la nostra patrona tornarà, bueno, pues a la seva casa, al de la parròquia de Sant Lluís Beltrán, a la, bueno, pues esa iglesia, la parròquia de l'Ermita, on es venera durant tot l'any. Nosaltres anem a compartir amb vosaltres a partir d'ara tot este dia, com saben, ja ho saben, fins al voltant de la mitjanit, dia de fervor, de devoció i sobretot, bueno, pues, de moltíssima passió dels torrentins. Així que a partir d'ara ja sabeu que tenim obertes les nostres xarxes socials per a poder, bueno, pues, dir-li poesies, donar les gràcies i sobretot per compartir, bueno, pues, en tota la gent quan comencen ara mateix a ser a la plaça de l'Església estos primers oferiments. Ahir veiem ja els primers xiquets que estan siguent oferits, bueno, pues, a la nostra mareta. Avui, com dèiem, és un dia importantíssim. Avui és un dia, bueno, pues de molta fe, de molta devoció, perquè, bueno, pues portem ja 2 anys esperant que la patrona eixira al carrer i per fi este, bueno, pues popular i, bueno, fervorosament s'ha convertit en un dels actes principals dintre tota, bueno, pues l'activitat festera a la nostra ciutat en tots els actes en homenatge a la Mare de Déu. Com dèiem, nosaltres anem a estar així per a contar-vos-el, per a compartir-lo, per a que ens conteu tot allò que vulgueu i, com sempre diguem, per a ser, bueno, pues, part de la memòria col·lectiva de tot un poble orgullós de viure la tradició, de viure la festa i de viure els actes en honor a la patrona. Una patrona que, la veritat, va ser coronada prou tard en comparació amb altres poblacions, perquè va ser l'any 1954 quan la Mare de Déu dels Desemparats de Torrent, bueno, pues, evidentment, va ser, bueno, pues, coronada popularment per la devoció, coincidint en el centenari de la proclamació del dogma de la Immaculada Concepció. I és que precisament, no?, parlem de centenaris perquè l'any que ve València, en el 1923, celebrarà, no València, evidentment tots els valencians celebrarem el centenari de la coronació. Nosaltres, a Torrent, bueno, pues, varen celebrar l'any 2004, ja fa temps, la veritat, el 2004, el seu 50 aniversari de la coronació. I com dèiem, anem a compartir esta fervorositat popular, totes aquestes devocions, sentint, acostant el micro i sobretot donant la veu als torrentins i torrentines, per a que tots a una veu, bueno, pues, proclamen, com dèiem, este amor a la Mare de Déu dels Desemparats. Arranca ja la comitiva, ahí veiem els clavaris que van justament davant de la imatge i en muscles veiem el clavari major. Ahí veiem a Carles que porta un abanico, ara de seguida al volant. Bueno, pues és el clavari major, van els muscles de Julián. Han fet tota una colla estupenda. Són, bueno, pues més de 20 clavaris i que, com dèiem, estan passant-se lo de categoria. Pobrets, porten 2 anys esperant que arribarà els actes de la seva coronació i de la seva celebració. I per fi ho estan celebrant, bueno, pues tots junts. Com dèiem, nosaltres anem a compartir en Carles, en este clavari major i en tota la resta també de portadors. Ahí els veuen, estos Isidors portadors de la Mare de Déu, són els que porten, bueno, pues a muscles, evidentment, la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats, una imatge que és preciosa i que és una de les talles més boniques que tenim de les advocacions de la Mare de Déu dels Desemparats a tota la comunitat valenciana. Ahí veiem, és el moment de Carles i de la resta de xiquets. Ahí a veure com es de amics. Hola.
ahí tenim... Bueno, pues tradició que, evidentment, el poble de Torrente, bueno, pues celebre esta festa. Bueno, ja des de ben menuts els ensenya, des de ben xicotets, bueno, pues a amar a la patrona i, sobretot, viure, no? D'esta manera, bueno, pues en harmonia i, sobretot, en companyia d'una festa que té molts anys a la nostra ciutat, perquè, bueno, pues què dir, no? De la Mare de Déu dels Desemparats, de la patrona, una festa que cada any creix en devoció i que tot va sorgir, bueno, pues ja fa molts anys, evidentment, perquè, bueno, pues tenim notícies d'esta fe i d'esta devoció ja des del segle XVI. I és que poquet a poquet, bueno, pues va anar creixent. Com dèiem, la Virgen de los Desamparados, bueno, pues està dins de l'alma dels torrentins des dels primers temps, no?, en el que tenim constància i documents que s'han conservat al llarg del temps, testimonis també oral. Per exemple, la primera confraria de la Mare de Déu dels Desamparats es va fundar a Torrent al 1587. I, bueno, ahí tenim ja com va ser, bueno, pues tota una festa pletòrica. I també des del principis del segle XVII, bueno, pues també tenim com s'ha anat continuant cada vegada més en cobles en honor a la senyora sota aquesta advocació. Des de llavors, bueno, pues ha presidit la Mare de Déu dels Desemparats tota la vida religiosa dels torrentins, en diferents celebracions, en diferents activitats, també en temps de pandèmies. Bueno, pues la Mare de Déu ha eixit al carrer per a protegir, baixomant, a tota la població. I és que, precisament, bueno, pues com estaven comentant, tot i l'estima que li tenia el poble de Torrent, la seva coronació va ser, bueno, pues prou tardorenca, va ser l'any 1954, i va ser gràcies, bueno, pues a precisament una petició popular. El cronista Vicent Beguera i Esteve, bueno, pues va recollir en un llibre que té, bueno, pues en este cas, la seva família Sento tenia en propietat a la Virgen de los Desamparados, patrona de la Villa de Torrente, un llibre al 1954, on totes els, bueno, pues les associacions i les confraries, però també les germanes de Setmana Santa, és a dir, associacions religioses, demanaven que, bueno, pues per una vegada la patrona fora coronada. I d'aquesta manera tenim testimonis de les firmes de la Real Confraria de la Virgen dels Desamparats. També, evidentment, bueno, pues tenim d'altres confraries. Per exemple, tenim en Junta General i en nombre de la Hermandad de la Virgen de los Dolores, del Santo Sepulcro, de la Vera Cruz del y Cristo Resucitado. També tenim, bueno, pues de moltíssimes germandats les que existien, no?, a l'any 54, i d'altres, com dèiem, congregacions religioses, les que demanaven, bueno, pues que per fi la Mare de Déu dels Desemparats fora coronada com a patrona. Bueno, pues este llibre va ser finalment entregat a, bueno, pues a les autoritats eclesiàstiques i finalment així se va celebrar, com estaven comentant. I, bueno, pues va coincidir, com dèiem, en el centenari del dogma de la Immaculada. Ese mateix any, el rector, que era José González Fresquet, va elevar, va alçar a la arquebisbat, que està comentant aquest llibre format, com està comentant, la ciutat, per a que la patrona fora finalment coronada. I aixina va ser sentit aquesta petició de firmes, és a dir, que gràcies al poble, bueno, pues podem dir, no, en majúscules, que la patrona va ser coronada. Ahí tenim esta imatge preciosa des de les altures. Ahí veiem com estem al carrer de l'església i com, bueno, pues poquet a poquet van acompanyant a la Mare de Déu dels Desemparats. Com dèiem, la mare del poble, la mare dels torrentins, que torna a eixir al carrer per envoltar-se dels seus fills. I com dèiem, no, van ser els torrentins els que varen a replegar firmes, bueno, pues al voltant, no, també d'esta idea genial de, bueno, pues el nostre cronista Vicent Beguer i Esteve, i va ser, com dèiem, bueno, pues a partir d'aquest moment, quan del 30 de maig al 7 de juny del 54 se van fer aquestes festes de la coronació. Ahí veiem com poquet a poquet els torrentins estan acostant-se, estan oferint els més menuts. I si fem un poquet de memòria, vos podem recordar que aquestes festes de la coronació van ser espectaculars, perquè, bueno, el dia 30 ja varen començar, el 30 de maig del 54. Varen començar, bueno, pues amb un rosari marià que va eixir des de la parròquia de Sant Lluís i de Sant Josep i també del convent de Montesió per a confluir a la plaça de l'Església. Ja dilluns va ser traslladada a la parròquia de l'Assumpció, ¿vale?, i també a la de Sant Lluís Beltrán.
maig, la de Sant Josep. Dimecres, una altra vegada, al convent d'Assumpció. I dijous, va tornar al temple, una altra vegada, de l'Assumpció. Divendres, va eixir la imatge d'esta parròquia fins al col·legi de les religioses franciscanes, és a dir, al col·legi La Puríssima. Per això, bueno, pues, els xiquets de La Puríssima també van a ser avui protagonistes en la seva recta final, perquè bueno, pues, aquest antic col·legi de les franciscanes, al carrer Ramon y Cajal, bueno, pues, va fer nit la Mare de Déu el dia abans de la seva coronació. I finalment, el seu pas per l'Ajuntament va ser, finalment, com dèiem, declarada patrona de la ciutat, i l'alcalde del moment, Àngel Simó Uriós, bueno, li va fer entrega de la vara de comandament, proclamant-la una pues, alcaldessa perpètua de la capital de l'Horta Sud. Dissabte es va sentir un volteig de general de campanes de totes les parròquies de Torrent. I ja diumenge, com dèiem, començar el dia gran, bueno, ja a les 6 de la matinada. Anem a sentir bueno, pues, les poesies, precisament. Anem a acostar-nos a veure bueno, pues, com els torrentins, poquet a poquet, no? Diuen aquestes paraules i totes aquestes poesies d'amor. Anem a compartir amb vosaltres. Tenim els aplaudiments, bueno, pues, dels, precisament dels barreros, no? Estos acompanyants que, com ja ho saben, no? En tota la fe i tota la devoció, bueno, pues, acompanyen a la imatge de la patrona els seus muscles per els carrers de la ciutat. Enfilem ja, com estem dient, esta recta final del carrer de l'Església. Sona el toc i pugen. Anem allà. Continua arrencant la comitiva i continuen, bueno, pues, tota la comitiva, tots els torrentins al costat, bueno, pues, en una jornada, en un trasllat, el últim trasllat que tanca bueno, pues, este cicle oficial de la Mare de Déu dels Desemparats d'este 2022, en una claveria, la més llarga de la història, ja ho saben, ha allargat i s'ha allargat durant aquests dos anys, perquè el 2020, evidentment per la pandèmia, bueno, pues, no va poder eixir al carrer i se va haver de suspendre esta festivitat. També el 2021, encara que l'any passat sí que van tindre una sorpresa, perquè el 5 de maig la Mare Déu dels Desemparats, no la nostra imatge, sinó la peregrina, amb el seu mare mòbil, va recórrer la ciutat de Torrent per a celebrar, no?, un poquet i commemorar, bueno, pues que no se podien celebrar els actes a la manera tradicional per la pandèmia, però que sí podien eixir bueno, en este mare mòbil sense avisar i va recórrer. Fa justament un any, com dèiem, de manera sorpresa, no?, de manera sorpresiva, a tots els torrentins que pel carrer no esperaven l'himne de la coronació i, com dèiem, pues, tota bueno, pues, esta visita de la peregrina. Com dèiem, en imatge, bueno, pues, ahí veiem esta, bueno, pues, esta estampa, no?, genial, del poble de Torrent, encara poqueta nit, encara tenim uns ratxets de sol, com van bueno, pues, enllumenant el pas de la Mare de Déu dels Desemparats. Anem a pegar una ulladeta, en aquest moment de que no està ningú dient la poesia, a tota la gent que ens està comentant, perquè bueno, pues, tenim ahí a bueno, vora 100 persones, i recordeu que teniu, els, com sempre, el perfil obert per a poder parlar, per a dir tot allò que vulgueu, i sobretot no, per a per a que ens comenteu com esteu vivint esta festivitat de la Mare de Déu dels Desemparats i com, bueno, pues, després de dos anys, anem a disfrutar-lo en companyia dels torrentins en el carrer, com ens agrada. Vale. Ahí veiem també la imatge de la Casa de la Cultura, veiem també, bueno, pues, com la patrona arriba a la torre. De moment para. De moment també de foments i anem a intentar que sintau tot això. Bueno, ahí veiem també com són més xiquetes les que bueno, pues estan siguent oferides i de seguida bueno, pues, veurem també, bueno, pues, també com xiquets de totes les edats bueno, pues, reben no, esta fotografia i l'empar de la patrona. Doncs per què? Doncs ja ho saben, en aquests dos anys de pandèmia molts bebès, com el que esteu veient, mireu quina pelaieta, doncs molts bebès en aquests dos anys no han pogut tindre, no han tingut esta foto. Però evidentment perquè no va eixir al carrer i per este motiu, bueno, pues, avui anem a tindre molts oferiments i en esta nit anem a tindre bueno, pues, molts torrentins i torrentines. Ahí veiem aquests aplaudiments d'aquestes pelaietes
moments emocionants que van a formar part, com ja ho saben, de l'àlbum fotogràfic de la història. Mireu quines imatges més boniques. Ahí veiem els barreros, els membres de la Junta també, de la confraria, i també, bueno, pues, a tota la gent que buiga, bueno, pues s'ha d'acostar i ha de dir-lo. Esta xiqueta més majoreta, bueno, i li fa un poquet de vergonyeta. Com dèiem, són els xiquets de la pandèmia, pobrets, que no han pogut disfrutar ni els seus familiars d'esta festa al carrer. Anem a sentir? Crec que anem a sentir alguna poesia, s'estan preparant. Bueno, se fa un poquet el silenci i ara de seguida anem a veure com estan preparant-se. Anem a sentir-lo. Des del cor d'esta valenciana ixen paraules precioses per dirigir-se a la teva mare, la més bella de totes les roses. Valencià foraster, tota la tendresa, no saben com pregar-li a tan curta. I al princesa, els dies de falles t'ofrenen. Mil rams de flors que decoren el teu mant amb gran gentilesa. No hi ha a tota València cap dona amb tanta humilitat. Pujada als muscles dels devots, sembles imatge celestial. Sis estrofes senzilles per parlar de la Mare de Déu. I si des del cor d'una dona que es fica humil als teus peus. No vull acabar sense dir-te que empares a tota gent de bé. Recorda aquell que sofris, siga valencià o foraster. Torrentins, valencians i forasters, tots a una veu. Visca la Mare de Déu! Com estem comentant, no? Els torrentins ixen al carrer, se preparen durant dies i setmanes. Bueno, pues estes parauletes, i és que portem, com dèiem, no? 2 anys sense poder-lo fer i sense poder-lo disfrutar. Anem a sentir més paraules. Pues família. A la nostra patrona. Pasa la bolsería, el trosal de caballeros
y todos ricos y obreros aumentan la gritería. Y bajo el paño de rosas que está sin cesar cayendo, va la Virgen repartiendo sus miradas amorosas. Y va con los ojos fijos y la cabeza inclinada, como si fuera agobiada del cariño de sus hijos. Y ese cariño tan sano, tan hondo y tan bien sentido, que es un clavel encendido y eternamente lozano. Y uno le dice, ¡Bonica! Otros lucero de oriente, y pasa la madre bendita en tan natural manera en la sencillez que usa, parece barca que cruza las aguas de la ribera, y a los pies de la corona que esos sienes lleva, pone Valencia a la prueba del cariño en su patrona, y para dar sensación de que esto está su alma, cuando nace la calma después de la procesión, la llana calle, con tanta flor deshojada, queda ese día regada con la sangre de la huerta. Y ahora digan en conciencia, si no se alza el corazón, cuando sale en procesión la patrona de Valencia, visca la Chepedureta, visca la madre de todos los males, visca la madre del pobre, visca la madre del desgraciado, visca la alta, permanentos por la madre. I com també més xiquets i més bebès, que també són oferits, com dèiem, són imatges molt boniques. Mireu que ho veus. A tots, bueno, pues que dieron estos aplaudiments, i és que com estàvem comentant, no? Pues es la primera vegada, ¿no?, que disfruten de este día, de este trasllat, el últim, el que tota la gent de Torrent, ¿no?, li professa tantíssima devoció. Bueno, pues tenim a moltíssima gent connectada, a Mara Martínez, a Emilio José Zamorano, a Conchín Conejeros, a Lucía Parra, a Pilar Lerma, bueno, moltíssima gent, ahí veiem, més xiquets, que estan disfrutant. Ahí veiem, continuen els xiquets, la veritat és que enguany és impressionant per a qualsevol persona, no?, que seguís els nostres directes o que viu en primera persona esta festa, bueno, pues se pot adonar compte de la barbaritat, no?, de xiquets i xiquetes que estan vivint i estan disfrutant d'este dia. I és que, bueno, pues com estem comentant, molts, bueno, pues han nascut durant aquests dos anys de pandèmia i, per tant, l'última vegada que van ser oferits en este trasllat va ser al 2019, que va ser, bueno, pues l'última vegada que va poder ir al carrer. Ja ho saben, que a partir del 14 de març es va decretar l'estat d'alarma de l'any 2020 i, bueno, pues com bé saben, ens va canviar la vida a tots. Començava el període de confinament, desconfinament, la quarantena i, evidentment, aquests moments difícils que també des de Teletorrent varen compartir amb vosaltres, perquè ese mateix maig de l'any 2020 varen viure este xicotet trasllat que se va fer a porta tancada gràcies a la confraria de la Mare de Déu dels Desemparats. Varen disfrutar també de diferents reportatges quan ja se podia eixir al carrer per seguir este recorregut recordant moments anteriors. Ja l'any 2021 també varen viure la festa i, d'altra banda, bueno, pues en l'any 2021 el que varen fer, bueno, pues va ser també disfrutar, no?, de com la imatge de la peregrina arribava, bueno, pues als carrers de la ciutat de manera de sorpresa. Va ser el 5 de maig de fa justament un any. I quina sorpresa, no?, perquè molts estaven treballant, era l'hora, per exemple, d'eixir del col·le, i molts se varen trobar, no?, este mare mòbil, i es van trobar, no?, l'himne de la coronació envoltant els carrers de la ciutat. Aprofitaren per eixir al carrer per a fer fotos i vídeos i per a gravar a tot el món. Va ser un dia, com deien, de moltíssima sorpresa i, bueno, pues molt agraït, no?, per a tots els torrentins. Però el que ens agrada, bueno, pues a tots és este moment, no?, en el del trasllat, en el de la puja, en el de tornar a la parròquia de Sant Lluís Beltrán, moment en el que la patrona arriba a la plaça, moment en el que arriba, bueno, pues esta imatge preciosa davant de la torre, moment també on va ser, bueno, pues coronada per flors, poesia i sets.
Bueno, pues com estaven comentant, ens trobem ara mateix a la plaça Major. És el moment en el que els torrentins bueno, pues, ofereixen també poesies des dels balcons i molts d'ells bueno, pues, també van a fer bueno, pues, este oferiment ahir als més menuts, ahir els veien en foto, i com no, els representants de la falla de la plaça, els, les falleres majors i el president infantil estan ja preparats també per a bueno, pues, coronar en forma de poesia, de flor i de versos a la patrona de tots els torrentins i dels valencians. Ahí veiem bueno, pues, més xiquets que estan sent oferits, que li donen besets. Ahí els veiem. I continuem saludant, per exemple, a Juan José Miñana, a Diego Gallego, que diu visca la Mare de Déu, a Antonio José Pardo, que en diu gràcies, crac, a María Dolores González, a Amparo Ortiz, que diu visca la Mare de Déu, a Vicente Palacios, a Emilio Aracil, a Javier García Jiménez, que dice qué alegría me da ver el traslado de la Virgen, sentimientos a flor de piel desde Cofrentes, visca la Mare de Déu. Bueno, gràcies, Javi, per seguir-nos, i a tota la gent, no?, que està connectada ara mateix. Bueno, pues tenim, bueno, més de 100 persones que per diversos motius no poden acostar-se fins ací, no? Que seguissi tota la comitiva que acompanya els barreros, els portadors de la Mare de Déu i també els membres de la confraria i clavaris, no ens oblidem d'ells, els hem vist, van en el seu blusó tradicional, han brodat la imatge de la Mare de Déu i el seu any de claveria, una claveria, com ja ho saben, molt llarga, va començar el 2019, continuar per a celebrar-se en el 20 i per culpa de la pandèmia s'ha hagut d'extendre i posposar durant el 21 i el 22. Ahí veiem també més pètals, moment en el que arribem bueno, fins a la plaça, moment en el que bueno, pues, Rafa, anem a disfrutar de les poesies dels representants d'esta comissió. Ahí veiem ja, d'una banda, a Lorena, a Samuel i a Anna, la fallera major infantil, el president infantil i la fallera major de la falla de la plaça, que, bueno, pues, anem a sentir a Samuel. Més enllà de la mar, xeperudeta bonica, mareta dels valencians, ama dels nostres cors i dels nostres avantpassats, cuida dels teus fills que durant tot l'any busquen la teua mirada i es cobreixen baix el teu mant. Visca la xeperudeta! Visca! Visca la perla del Túria! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a la veu! Visca la Mare de Déu! És un crac. Mare que va. Enguany per primera volta i en nom dels dos fallerets vull dir-te quatre versets, Mare dels desemparats. I és natural, clar està, que estos versos que jo et faig brollen del meu cor en una gran facilitat. En València este matí m'he fet el càlcul següent. En Torrent quan he trapiat, pues a Torrent aniré avui. I així estic, en este escenari, a les portes del nostre casal, alegre i emocionada. Emocionada per tindre la sort de ser-li elegida enguany, per donar-te les gràcies per este meravellós any. Gràcies, mare, per les amigues que he conegut. Gràcies, mare, pel carinyo que he rebut. Gràcies, mare, per tot el que he viscut. I gràcies, mare, per beneir-me junt al teu fill i poder disfrutar amb la meva família de l'experiència de ser fallera major infantil de la falla de la plaça. Mare, gràcies, gràcies i mil gràcies per tot el que fins ara he viscut i si Déu vol, el que encara em queda per viure. Visca la xeperueta! Visca! Visca la moreneta! Visca! Visca la perla del Túria! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la mare dels fallers! Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a una veu! Visca la Mare de Déu! Gràcies de la fallera major infantil de Lorena, ara és el torn d'Anna. Anem a sentir les poesies de la màxima representant d'esta comissió. Mare de Déu, vull donar-te les gràcies, oh Mare beneïda, al passar entre el poble pel nostre casal i rendir-te homenatge. Oh Mare emparadora,
perquè sé que este any em fallés tu ens has cuidat. I és que després d'haver tingut el privilegi de ser fallera major i representar a la nostra comissió, sol se'n queda mirar-te, patrona i regina, i donar-te les gràcies per aquest tan volgut regal. Oh, Verge Soberana, orgull de nostra terra, de vos depèn la glòria, de vos depèn la vida, i t'aclamem amb eufòria perquè ens guies cada dia. Torrentet venera, i t'aclama al rebre ta mirada. No estem sols, no estem desemparats, tenim mare. Cuida'ns, Xeperudeta, fes que acabi esta pandèmia, que torni la pau on hi ha guerra, i que mai oblidem que tu eres nostra mareta. Visca la Xeperudeta! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la Perla de Túria! Visca! Torrentins, valencians i forasters, tots a una veu! Visca la mare! Ahí teníem les paraules emocionals també d'Anna, que ha donat gràcies per haver complit el seu somni de ser fallera major de la seva comissió. I comença la petalada i un poquet de castellet de focs d'artifici. Pues ahí teníem l'aplaudiment de tot el món i mireu quina pilalleta, un altre dels recent nascuts. Mireu que bebé més bonic que ahí està siguent oferit. I mireu una xiqueta que està preciosa, que ni plora ni res, com si ho fera tots els dies. Ahí la veuen més xiquets que aprofiten este paronet per a ser oferits. I mentrestant nosaltres saludem a tota la gent. Per exemple, Gemma Acevedo dice, esperando en el tren, estoy esperando a arribar ya para ver el traslado. Pelos de punta, visca la mare de Déu. María José Ramada Orellana dice, salúdame a Aitor, a mí también. Saludada quedes, María José. Antonio José Pardo, Pardo ens diu, visca la mare dels fallers. Saludem també a Julián Peñado, a Fran del Toro, a Ana Mari, a José Luis Santamaría, a Angelita Bravo, a Antonio Pardo que diu, a Pardo Tornadir, enhorabuena Lorena. Clar que sí, ho ha fet estupendament. Lorena, Samuel i Anna han viscut un any espectacular acompanyats de la seva presidenta Lorena. Han guanyat el primer premi de la secció especial infantil en José Gallego i el segon premi de l'adulta en Fer Marzo. I la veritat és que continua un nou cicle a la falla. Anem a sentir a Noelia, que va dir-li també unes poesies a la mare de Déu. Anem a sentir. Està a punt de complir-se de nou el meu somni. València, Verges, arriba el gran dia. I que sona el teu himne, i qui la sinta que huiga, ciutat, visca davant de la teua bellesa. Si a l'hora de triar, entre la teua cara i la lluna, si a l'hora de triar, si a l'hora de triar, entre la teua cara i la lluna, ni lluna ni sol. Si a l'hora de triar, la meua bellesa capina. Si haguera de cridar-lo, que dir-te-ho a la cara. Si em quedarà sense veu, o si la veu em quedarà. Si s'esgotaren les meues forces, si els vents es pararen. Si jo perdera la fe amb tot el que resava. Si em llevaren l'aire, si la meua vida s'apagarà. Jo moriria per tu, reina i mare valenciana. Visca la Xeperudeta! Visca! Visca la Xeperudeta! Visca! La Perla del Túria! Visca! Mares que no tenen mare! Visca! Dins valencians i forasters, tots a una veu! Visca! Ara hi teníem a Noelia, que des de ben menudeta, sí que li dic, sí. Continua les caques amb el cristòfon. Això vol dir que Saco està allà al moment d'arrencar de nou. Bueno, pues encara anem, bueno, encara anem més xiquets, és que ho estem dient, que l'empanya serà molt xiquet. Quina sorpresa, no? La gent. Bueno, pues la mare de Déu, com dèiem, l'empara i que la protegisca, clar que sí. Anem a sentir a Mari Carmen. I València és coronat. I els teus fills te diguen mare, mare dels desemparats, volguda, verge i patrona, mare de tot València.
Sols te demane una cosa, que dones a tots treball, que en salut i harmonia te puguem tots aclamar, des del jove hasta el més vell, des de ponent a llevat, puguem dir en tota força, quan te tinguem mai davant, visca la nostra mareta, la mare dels valencians! Visca Chaperudeta! Visca! Visca la Moreneta! Visca! Visca alcaldessa perpètua! Visca! Torrencís i forasters! Tots els... Visca! Bueno, pues ahí tenía las palabras de Mari Carmen, ella es la yaya, la feina major de Torrent, de Sara Garriga-Royó, una dona que siempre dio poesías también y que es muy fidel a este día. Importante, ¿no? Pero a todos nosotros. Arranca ya, en estos toques acaben de sentir. Ahí ven los barreros. Comença el muscle, agafen el pas i ahí veiem a tots els portadors com arranquen. És el moment ja, bueno, pues de molta més petalada i la veiem que bonica. I continuen endins les trans al carrer Sant Cristòfol. Això és el símbol de que anuncia que la patrona arriba ja al carrer. També un carrer importantíssim en el que molts torrentins, bueno, pues s'acosten i li diuen, no, totes aquestes poesies, ja siga des dels balcons, també és tradicional sentir les poesies des de les balconades d'este carrer i també, no, a peu de carrer. Mentre estan, saludem a Isabel Aparicio, a Ángeles, a Raúl, a la meva amiga Flàvia, també Flàvia, i a tota la gent, més de, bueno, pues quasi 150 persones ara mateix, gent que no es pot connectar, bueno, que no viure el trasllat des de, bueno, a peu de carrer i que per diferents motius, ja siguin laborals o per motius, bueno, pues, per mobilitat reduïda, per exemple, preferixen veure, bueno, pues este trasllat des de les seues cases, no? Des del lloc de treball, estàvem parlant, no, abans en una torrentina que estava veient des del tren esperant, no?, arribar als últims moments del recorregut. Clar que sí. Bueno, arribem ja a l'últim encreuament ja de la plaça Major amb el carrer del convent, un xicotet descans abans d'arribar, com bé saben, al carrer Sant Cristòfol. Anem a sentir també, bueno, pues, ahí veiem més oferiments, més tràpies al carrer Sant Cristòfol, com estem comentant. Saludem a Juan Antonio Machado, que dice: buenas noches y gracias por la retransmisión, sois únicos. Bueno, Juan Antonio, gracias a tu, vosaltres, perquè com sempre diguem gràcies a tots vosaltres podem fer possible este directe, a tots els seguidors, a tota la gent que esteu a l'altra banda dels vostres dispositius mòbils, així que mil i una gràcies a tots vosaltres. Anem a sentir a un dels clavaris que també li va dir una poesia i ahí veiem també a Carlos, que és el clavari major, que és, bueno, pues, el més crac de tots i que està al muscles del seu padrino. Anem a sentir, bueno, com s'estan preparant i de seguida arrencarà esta poesia. Vale, va, avanta ya. Vale, va, ya, avanta, vale. Bueno, ahí veiem com s'estan oferint ja els últims xiquets. De seguida començarà la poesia d'este membre de la clavaria. Bueno, pleno en besaetes, toquen també les flors i l'anda de la nostra, amb tots els desamparadets, amb tots els angelets que, bueno, pues evidentment envolten el seu núvol la nostra imatge. Ara sí que sí, anem allà. Mareta, te demane salut per a tot el poble de Torrent. I sobretot n'hi ha una xiqueta que està patint, que és veïna del poble. Es diu Aroa Alejandro Correcha. És la mare d'un amic, per favor, cuídamela. I ara va el meu verset.
Vos diuen sol refulgent, casta lluna, rient albada, rosa fina perfumada i estel del matí creixent. Però en València vos donem títols més ben apropiats, que són, quan vos diem, mare des de Sant Parat. Visca la nostra mareta! Visca! Visca la Xeperudeta! Visca! Visca la mare de totes les mares! Visca la mare dels treballadors! Visca! Visca valencians, torrentins i forasteus! Al pladeu! Ahí tenim l'aplaudiment de tot el poble de la ciutat. Bueno, com poquet a poquet. Bueno, pues va avançant en el seu recorregut fins a arribar, com dèiem, al carrer Sant Cristòfol. És el moment de que torni a arrancar. I mentrestant saludem a Verónica Vilanova, que diu «Muchas gracias por la retransmisión, viéndolo desde Teletorrent». També saludem a Vicente Benito, que diu «Qué bonico es veure el teu fill baix el manto de la nostra mare, la torrentina, la universal, la matèria de tots els que volen a sa mare». Pues clar que sí, la mare de totes les mares, com dèiem. Una abraçada a Vicente. Saludem a Ángeles Simó, que ens diu «Bona nit, Heitor». Bueno, bona nit, Ángeles, una abraçada. Ja han passat per les portes del teu casal i continuen en més celebració vivint bueno, pues este recorregut. Arribem ja, com dèiem, al carrer Sant Cristòfol i és el moment bueno, pues, d'enfilar el que és la recta cap a bueno, pues, la plaça Bisbenlló, cap al Ficus. Mentre, bueno, així tindrem diverses paradetes, com estem comentant, gent des dels balcons també ofereixen aquestes poesies i també a peu de carrer. Moment, com dèiem, ja de... Bueno, pues el moment probablement el més agobiant, no? Perquè molta gent es concentra en este carrer que cada vegada se fa més estret i per això, no? És un moment, o sea, de vegades alguna espentoneta i sobretot, no? De seguir a la imatge. Així que, bueno, pues seguim vivint i celebrant, com dèiem, el trasllat, quan ara mateix, bueno, pues portem ja més de 42 minuts. Apa! Fa molt de temps
que el padre Jofé fundà per als pobles indefens un hospital valencià. També en el llibre vaig llegir que amb l'ajuda de molta gent fundaren la cofradia, que és el dia dels innocents. Però dicha cofradia necessitava una imatge. I en 1410, tres cavalls se presentaren. Deien que eren escultors i que se comprometien a funcionar la imatge només tres, però que necessitaven ferramentes i menjar. Passaren aquests dies, ningú d'allí dins seixia. Varen forçar la porta per a veure què ocorria. I què sorpreses portaren quan en la estància estava la teua imatge en ta serena presència. Al braç portaves al teu xiquet, amarraet al teu fill, pa que ningú te'l furtara ni en lo dia ni en la nit. Vais de tu dos angelets, dos pobres desamparats, que abans d'estar en tu estaven desesperats. Eres mare dels teus fills, siguen d'ací o d'allà, però com bé diu l'himne, mare sou dels valencians. En diuen xeperudeta, i jo sé molt bé per què. Perquè tinc per a besar-nos. I és que n'hi haurà res en el món més bonic i més sagrat que un somriure seu quan la verge va passant. Invoquem la nit i dia, que mai decaiga el fervor, que sapiam sempre servir-la en sincera fe i amor. Mare des de Sant Parat, València i tu sou la imatge de lo que en el món val més. Tu eres molt sense València, però València sense tu no és res. Gràcies. Gràcies, mare. Gràcies, vull donar-te mil gràcies, Verge Bonica. Mil gràcies també als clavaris per este acte. Visca la mare dels desamparats! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la mare dels treballadors! Visca! Visca la mare dels malalts! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a una veu! Visca la mare de Déu! Ahí teníem les paraules de Sergio Bacete, que els anys... Recordar, no?, el que conta, no?, la història i la llegenda, que com van ser precisament un àngel els que se van encarregar d'esculpir la imatge de la patrona. Continuem amb més poesia. Hem trobat a faltar el teu trasllat estos dos anys. Hem perdut per el camí i avui des del cel ens acompanyen també. Dies sense poder abraçar-nos i veure la nostra gent. Però tu ens ajudares a superar-ho i seguir. Per això, vull agrair-te que ens hagis protegit, que ha tornat la primavera, que avui el carrer està ple, que la vida és alegria i hi ha que aprofitar el temps. Gràcies, mare, per cuidar-nos, protegir-nos, amparar-nos. Gràcies per estar sempre ahí. Visca la Xaperudeta! Visca! Visca la Perla del Túria! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la mare dels malalts! Visca! Visca la mare dels treballadors! Visca! Visca la mare dels parats! Visca! Visca la mare dels xiquets! Visca! Visca la mare dels mestres! Visca! Visca la mare dels clavaris! Visca! Valencians, torrentins i forasters, aplaudim-li a la mare de Déu! Així teníem l'aplaudiment, clamor popular de tot el poble de Torrent a la nostra patrona. I ara és el moment de Víctor, d'este xiquet que també li va dir la seva poesia acompanyat del seu pare. S'obri de nou el cel i deixa que torni la llum. Ompli de cors els carrers i renaix el món que acull. Torna el color de la flor que envolta vostra presència. Buida de por nostres vides amb l'oració que a vos prega. Camina el poble triomfant, per venerar-te de nou. Doncs, mareta, avui Torrent per agrair-te molt. Prega el cofrare, reviu l'infant, s'emociona la fallera i t'adora el capellà. Plora la mare, somriu el ressuscitat, s'aborrona el creient i t'aclama el sensat. Cau del cel la victòria, des que ajunta tu prop estant. I el poeta fa de la rima
la cançó més celestial. Perfumatges mil més blanc de capella, que acarona el desemparat que viu una realitat que aborrona. Somriu i viu, mareta meua, l'estel més lluent de l'univers. Renaix i crida per sempre, que t'adora el món sencer. Visca la Mare de Déu! Visca! Visca la perla del Túria! Visca! Visca la Xepeludeta! Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a una veu! Visca la Mare de Déu! Ahí teníem aquestes paraules de Víctor, que fa de categoria. És un molt bon rapsoda, és un molt bon versador de categoria. Recordem, bueno, Víctor ha guanyat, mirem molts... ...que organitza la Junta Local Fall. Que Víctor és un expert, ja ho han vist, de categoria en les seues pauses i en tot el seu sentiment i fervor. Tanca de nou la patrona pel carrer Sant Cristòfol, seguida sempre pels clavaris. Valenciana, però valenciana en sec. I com altres valencians, manifestar-te ho jo sé. Vinc a dir-te, mare meua, el que altres ja t'han dit, que eres fràgil, transparent, tan bonica i tan templar, que sobre tindre xepeta a tu no t'han d'igualar. Eres com la rosa fina, com el florit, com la flor de la llimera que tanta oloreta fa. Què te podia dir, mare, que a tu no t'esquindria, que sóc una forastera, que tu te ve a declamar en una devoció sincera con la d'un bon valencià. Visca la Xaperudeta! Visca la mare que no tenen mare! Visca la mare el foraster! Valencians i forasters, tots a una veu! Visca la Mare de Déu! Ahí teníem les poesies, la segona de... I continuem. Anem a sentir. No sé què tinc, mare meua, que se me para el respirar quan fronta l'imatge teua d'emoció m'entra a pesar. Sé que no és casualitat sentir esta devoció. Jo sé que això és heretat i m'embraga l'emoció. La noia allà, quan a mon pare encendrà, en quant d'amor pregaria, naixqué un bon valencià. El valencià que este any s'estrena, duguent-te a ombros i ben orgullós per el poble. Gràcies a ma família per donar-me esta heretat, per fer que els meus sentits esclaten soles per vore't passar. Jo sé que això no és coincidència, això és el millor llegat. Visca la Mare de Déu! Visca! Visca la Mare de totes les mares! Visca! Visca la Mare dels Barreros! Visca! Torrentins, valencians i forasters, tots a una veu! Visca la Mare de Déu! Doncs així teníem més poesies i continua. També més xiquets que volen, bueno, pues acostar-se a donar-li un beset a la Mare de Déu. Ahí veiem este xiquet com ha volgut acostar-se per a donar-li este beset a la patrona. Clar que sí. Ahí veiem també com en Martín toca el nuvolet de la Mare de Déu i a la patrona, clar que sí, acompanyat de la seua iaia, de la seua mare. I més poesies de Mari Carmen, anem a sentir-la. La gent acudix fervorosa a vore't, Mare de Déu, al teu costat, en silenci, resant en baixeta veu. Aquí te'n salta de poesies al vent, més dins dels cor tenen moltes plegàries que fer. Pleguen per aquells que es troben mal, per la joventut també, eixa joventut bonica, que la droga està tancada. Les balleres i les famílies desfans. Ma,
mare, jo te vinc a demanar que tingues en bon recaudo eixos fills que estan trobats i plena de misericòrdia, els empares baix tot mar, empara-los, mare nostra, mare dels desemparats, te ho demana en cariño per tots els fills trobats. Visca la Perudeta! Visca! Visca la Moreneta! Visca! Visca la mare del pobre! Visca! Visca la mare del ric! Visca! Visca la mare del llaurador! Visca! Mare, descuida que tot pare a aixòs fills que estan provats, que moltes mares pateixen i que els capes han provat. Para-los, mare nostra, mare dels desemparats, te ho demana en cariño per tots els teus fills drogats. Visca la mare de Déu! Visca! Ahí tenien paraules molt emocionades de Mari Carmen, que no ha pogut reprendre, no? Reprimir les seues llàgrimes, i que avui és un dia, m'estem comentant, no? De eixir al carrer, de compartir en tots els torrentins i sobretot de fer-lo, bueno, pues, en este sentiment, no? Són molts, dos anys sense poder disfrutar este dia, encara que ja sabem que la imatge està a la parròquia de Sant Lluís Beltran tot l'any i que durant tot l'exercici podem acostar-nos a ella. Però, clar, és especialment bonic, com dèiem, este moment. Ara veiem esta petalada. El carrer Sant Cristòfol sempre ofereix estos pètals a la Mare de Déu i és importantíssim veure-lo. Ara veiem. Descansen ara mateix i continua la desfilada. La veritat és que este és el moment, bueno, pues, més complicat, perquè és quan més estret el carrer Sant Cristòfol i, bueno, pues, tota la comitiva continua, no?, per davant, i és el moment, bueno, pues, de poquet a poquet, de fer-lo en tranquil·litat. Ahí veiem també com els veïns, des dels balcons, bueno, pues, ofereixen la seva petalada i també els seus versos. Ara de seguida anem a veure. Segur que a molts d'ells que volen dir aquestes poesies. Ahí veiem les barreros i les barreres, perquè també tenim xiques, ja ho saben, que acompanyen a la patrona. Les hem entrevistat des molts anys i la veritat és que continuen, no?, en la tradició familiar. Saludem a Mariví Campos, a Mari Carmen Medina, a Juani Martínez, que diu que guapa, visca la Mare de Déu, a Encarna Puig, bueno, i a tota la resta, bueno, pues, de torrentins. Ahí veiem també com s'ofereixen moltes més xiquetes. Ahí veiem aquesta pelaria també molt, molt, molt menudeta. Ahí veuen, bueno, pues, esta fotografia en la seva mare baix en el mòbil. Com dèiem, són records ja per a tota la vida. Moments per a, bueno, pues, tindre present en els àlbums familiars. I anem a saludar. Bueno, tenim a molts, molts torrentins que esteu connectats. Nosaltres vos sempre vos diem les gràcies perquè, bueno, fem possible este directe, bueno, pues, gràcies a que esteu a l'altre costat dels dispositius mòbils, com estem comentant. Ahí veiem, moment de reorganitzar-se els membres de la Junta i, d'altra banda, de reorganitzar, bueno, pues, a tots els membres també dels portadors. Mira, és el torn de Noelia, que va dir una segona poesia. Anem a sentir-la. Vull fer una aclaració per a que no es crega ma mare que és que la seva filla no la vol. Pues la dona sempre i sempre de la dita popular que mare no hi ha més que una. I la seva filla sempre ho ha negat. La seva filla avui està així, la que ho nega i diu que mare no hi ha més que una. Això és mentira, jo en tinc dos. Jo tinc dos mares, senyors, dos Jesusets que em fan plorar. I per això jo vos pregunte, com vaig a deixar de dir que entre dos mares per sempre vaig a tindre el cor partit? Una és ma mare eterna, però l'altra em va adoptar. I mentre sa valenciania em amava, la seua passió era ti. Passió per la nostra terra i per tot lo valencià. Passió per nostra patrona, la mare dels desemparats. Que agraïdes estem les dos. Tu ja saps perquè t'ho dic. Pues tu sols vares fer possible que avui puga estar jo així. I quantes vegades, mare, tu li ho vares demanar. I com no anem a dir-te, mare dels desemparats. Visca la Xeperudeta! Visca! Visca la Moreneta! Visca! Visca la Perla del Túria! Visca! Visca la Mares, que no tenen mare! Visca! Torrentins, valencians i forasters,
tots a una veu. Visca la Mare de Déu! Bueno, ahí teníem les paraules de Noelia, molt sentida, recordant, bueno, pues que ella té dos mares, no? D'una banda, Maite i el seu pare, Juan, bueno, pues que la varen adoptar, que la varen portar des de Xina, i d'altra banda, no? La Mare Universal, la Mare de Déu dels Desemparats. I la veritat, que orgullosa ha d'estar la nostra amiga Maite, no? De com Noelia cada any, bueno, pues diu aquestes poesies i cada vegada en més emoció, perquè ja és una doneta, no? I sentís cadascuna de les seues paraules. Nosaltres continuem, bueno, pues caminant per el carrer Sant Cristòfol, moment, com dèiem, bueno, pues en el que se fa estret el carrer, ara ja després, dins d'uns metres, encara ens queden uns 50 metres quan començarà a obrir-se. Continuem amb més poesies. A veure. Eres la plena de gracia, la señora de la fe, la que omplí d'esperança a tot un poble creient. Per això te demane, mare, mos ampares vas tornant al malalt, al dolorit, a tot el desamparat. Puix que sou la nostra reina, mare del desamparat. Aplaudiu a la nostra mareta. Ahí veiem els aplaudiments de la viuda de Pepe Blanquer, que ja l'han sentit al principi. Ella és la mare de Pili Blanquer, que, bueno, que evidentment dona moltes poesies. Anem a sentir el seu net. Mareta, mare dels desamparats, la dolçor de la mare, llençols i l'amor sagrat, que tu ens dona els espais per a que jo he anat. Els colors de la senyera, romansos d'aigua i verger, i la vocació em serà d'un valencià verdader. Montalló, montalló, ell és net de Pepe Blanquer, clar, ho estàvem comentant, està acompanyat de la seva iaia i ho ha fet de categoria. Anem a sentir les paraules de Maria, de la seva germana. Anem allà. Un àngel et tremolava en fre d'un pecat mortal quan un cor sec el deixava en el tor de l'hospital. M'ho va dir una monxeta quan la febre m'acorava, quan en l'ànima desfeta per ma mare preguntava. Tus braços tingui per cuna i per volquer com Sant Mant. Mare, no hi ha més que una, i en la meua estic parlant. Em crien la casa teua, l'hospici de l'hospital. Creix qui en ton pit, mare meua, com un àngel terrenal. Jo no em pareixc a ningú, jo no conec sant germana. Em feres com eres tu, a l'aspecte d'hortelana. Baix els toques les monxetes d'ales blanques com coloms anaven fent de maretes en sa caritat de plom. M'ensenyaren a parlar mirant-te a tu, fit a fit, i mare vas pronunciar senyalant-te en lo meu dit. Una nit, en un silenci, descalça t'anir a buscar, senyalant-te i xau lo ranci de les mares al criar. O quan me pogui arribar a ta imatge omnipotent, i vestant em vaig quedar entre els cincers. Jo sóc explorar sang per ser de la casa cuna, pues he oït els cors de fang quan em dient eixa és una. Fon una mort descorada, pues tu, mareta, me saps d'aquell xic que una vesprada em va dir filla de drap. I així com una gossa, jo fins la vela rapat, sa llengua verinosa de quan li haver assegat. I arrencant-me la medalla que el lobit porta penjar, abrigui el cor qual metralla, mostrant-te imatge sagrà. Mira, mira si tinc mare, m'ho fent és descastat. Ma mare és mare de mares i la dels desemparats. Ella em va donar la vida, ben estant cànic, mai cor, i ma identitat ferida, fins el nom en sant amor. Com no he de voler-te, mare, com no agrair esta creu, si tu em portes i em portares al braç com el fill de Déu. Verge santa de l'empar, mare d'orfes, sobirana, com no te tinc jo que amar, que hasta en feres valenciana. Quan un home enamorat coneix ser buig a sus pares, del braç te llure agalat a tu que tot m'ho donares. La xerollaré a tos peus i pregant que me l'empares li diré
juran per Déu, siempre sentí a ma mare. Si un fill tinc a casar-me, fill Déu mareta serà. No és estrany que ta presència faci els homes tremolar i que el poble de València en vore et trinqui a plorar. Mare i mare, sempre mare, hasta morta t'he d'amar, ja que la vida em donares, vull morir al teu empar. No sabeu lo que és dir mare, no podeu voler-la igual, si no haveu vingut al món, per el tot l'hospital. Visca la patrona de València! Visca! Visca la perla del Túria! Visca! Visca la mare, és que no tenen mare! Visca! Visca la mare, que no us portem el teu cor! Ahí teníem les paraules de Maria i, com no, de Bosco, del seu germà, companys de la seva iaia. Ha sigut guanyadora del Premi a la Millora, Vicent del Tossal. I ara anem a sentir més parauletes. Meua de Santa, mare dels desemparats, escolta els versos nascuts del cor d'una xiqueta valenciana. Escolta la meua oració, dita proper de la llar, proper de ma mare santa, proper de mon pare sant. Els meus pares, que fa la restadida en l'ànima encesa, mares desemparats, escolta l'oració de mon cor, dita proper de la llar, proper de ma mare santa, proper de mon pare sant. Visca la Mercè dels desemparats! Visca! Visca la Xaperudeta! Visca! Visca la mare de totes les pares! Visca! Correntins, valencians, forasters, tots una veu, que visca la mare! Ahí en vista Lola, acompañada del seu pare Jorge. Eso es el president de la falla de Sant Gregori d'enguany. I ahí la fet de categoria Lola, esta xiqueta, que bueno, ja porta uns anyers dient-li poesies. Ja recordo jo que abans de la pandèmia ja ho va fer. I continuen les petalades al carrer Sant Cristòfol, moments molt bonics, com estem comentant. Mentre saludem a Nives Fernández, que diu, visca la mare de Déu, Maria T, dice, salutacions des de Borriana. Gràcies per fer la festa més a prop. I és que, bueno, pues, continuem. Bueno, pues en la família Blanquer, anem a sentir més poesies. Ahí veiem, bueno, pues com hem tingut, no? Les últimes, no?, de la família Blanquer, que han volgut acostar-se. Una encollida i els nervis a flor de pell. Un any més estic mareta per oferir-te la meua veu. Fa 2 anys, Xaperudeta, que esperem per contemplar-te de prop, fixar nostra mirada en ta careta i parlar-te des del cor. I és que no em puc enganyar quan proclamen sentiment que reina només hi ha una en la terra i en el cel. Eixa imatge que es fa present davant tribulació o fortuna, que en tot moment ens ajuda i mai ens deixa d'emparar. A tu, mare dels desemparats, en pur i humil homenatge, les gràcies et vull donar per fer de la tela de la que va ser la meua capa eixe mant que et puga confortar i que a tots ens faci sentir més germans. Baix les barres que et fan avançar van per a mi els que són pilars. Quina sort, Xaperudeta, que baix els seus muscles pugues descansar, pues no dubtes, mareta, que de la teua imatge són grans enamorats. D'una família valenciana, orgullosos de la seua fe, agraïts un any més, així els tens als teus peus. Estava per donar-te, per veure aixòs ulls que són llucers, per voler donar-te les gràcies per al meu germà ir clavar i poder fer. Ui, el cor de tot Torrent esclata d'emoció al contemplar la patrona i renaix en l'ànima la il·lusió, el caliu del voler cacarona i s'escampa per tots els confins. Reina del cel i la terra, emparas en tot moment, protegiu-mos de tota calamitat, sigau l'ànima d'un torrent que prega per la humanitat. Sols em queda despedir-me, demanar-te que ens protegisques, quatre vents, visca la... Visca! Visca la reina del Túria! Visca! Visca! Visca la mare d'esclavari! Visca! La mare dels barreros! Visca! Torrentins, valencians i forasters, tots a una veu! Visca la mare de Déu! Tenien les paraules de Cristina Peris,
Ella va ser reina de l'encontre i en esta poesia ha dit com del seu vestit vol fer una capa per a la nostra patrona i ha donat les gràcies també perquè el seu germà Jesús Ahir va ser triat també com a cavall per a l'any que ve, per al 23. I és que, com ja ho saben, el diumenge, quan acaba la processó de la Mare de Déu, a continuació se fa el sorteig de clavaris. Un dia, bueno, pues molt important també per a tots els torrentins que estan apuntats per poder ser clavaris, com dèiem. Ahí hem tingut aquestes paraules de Cristina, que ha volgut agrair profundament en este... L'orgull de nostra corona, no hi ha ningú valencià que dins del cor no té duda, i la mare que no té res en una oració molt volguda. Una mare, pobres dels fills que t'agraden, que d'emoció també ploren, i de molt interrogaven, i quan te'n manda tu vas, passejant per los carrers, piropos mils i a tota veu, que tiren els valencians. Visca la nostra mareta! Visca! Visca la reina del cel! Visca! Visca la llave nudeta! Visca! La llavegant! Visca! Es venerà i xollosa de les terres de llevant i ens salta ta hermosura i el teu diví resplendor, ta mirada clara i pura i el teu ser de pau i amor que duen a pas corrent, duent en alt, mare vella. Cada volta va més gent junt a ta imatge serena i t'enxiquem, i t'estirem, i t'alcen amunt de l'angla, i amunt, i avall, del poble te canta, te duen per els carrers, per l'horta i per les places, i si hi ha algun cal compromès, també t'entren dins les cases. Tu sempre vas rodejada, no n'hi ha ningú que es despiste, de l'angla per l'agarrada, i tot el món vol protegir-te. I al vore este barull, una veu assustada i mire, i contesta un altre molt dormit. No tinga por, no la tiren, i un altre braços amunt. Cala tu, mare de Déu, emocionat et diu coses de tot cor i a tota veu. Visca la nostra mareta, visca el poble li contesta, visca. I el que valencià és honest, demanda de la seva festa. Quan dur sa mirada s'ha quan dur sa cara il·luminada, que majestuosa la veu, que pur i noble linatge, quina, en eixe grandiós moment, en eixa profunditat, en profunda oració mare, tot el món t'està plegant, i en la vida i en la mort, i tant punt jo... a lliurar-nos del mal. I a vosaltres, germans meus en la fe, vulguera jo demanar-vos que no deixeu d'admirar i lluitar per la nostra patrona, a qui Déu va emparar. Visca la Mare de Déu! Visca! Visca la nostra patrona! Visca! Visca l'alcaldessa perpètua de Torrent! Visca! Visca la sultana i sobirana de la reina i pàtria valenciana! Visca! Torrentins, valencians i forasters, tots en la veu, visca la Mare de Déu! Bueno, ahí teníem les poesies també des de Jove de Torrent. Cada any, bueno, pues també s'acosta a dir-li unes poesies i ara és el torn d'un dels barreros que també, bueno, pues li he preparat esta poesia que de seguida anem a... L'any passat, tal dia com el 31 de gener, un dels meus pilars es va derrumbar.
parle de mi abuela, que por desgracia va a faltar. Mare, ahora que estén saído a deis, mare, que no tan faltan más, acompañante a todos los racos de Torrent y ahora dos chus pasechante Pérez del Sel. ¡Visca la Seperueta! ¡Visca! ¡Visca la mare de Barrero! ¡Visca! ¡Visca la mare de Difunt! ¡Visca! ¡Visca la mare de que no estén en mare! ¡Visca! Torrentins, valencians y forasters, tots a una veu. ¡Visca la mare de Déu! Ahí teníem este beset al cel d'un dels barreros que, bueno, pues, li ha dedicat aquestes paraules a la seva iaia que va faltar en este mes de gener. I continuem, bueno, en més torrentins, també molt, molt congregat, este carrer de Sant Cristòfol. La paraula més bonica que ningú pot pronunciar en sols quatre lletres que es pot amar. Són quatre lletres que inclouen 9 mesos de patiment i 2 síl·labes que mouen tot un món de sentiments. Paraula que cura penes i tanca fonda ferida per qui la sang de les venes donaria jo ma vida. Una paraula curteta que és una història d'amor que des de molt xicoteta cuida com una flor i després tota la vida és ajuda i és consol la que acudís a les penes demostrant-te lo que et vol. Paraula en qui m'empare, eixa paraula és mare, quina altra podria ser la paraula repetida dels teus peus agenollats per tota València unida. Mare des de Sant Parat, visca la Xaperudeta! Visca! Ahí veiem, no?, este homenatge a totes les mares en aquestes 4 lletres, 2 síl·labes. Bueno, pues, d'esta també Xope de Torrent, que sempre vol oferir-li aquestes poesies. Sentint més poesies. Mares i mares desemparats. Ai, aquest anillo te l'he per una dona, ma mare. Dona torrentina, criada en el mas. Veïna de Torrent ja fa molts anys. Este anillo te demana estaveis d'on man i no la desempares, veig els desemparats. Una pena en el cor, hi ha vegades que l'ofega i sent el seu dolor perquè tinc una germana que viu en terra gaditana. Veig de totes les verges i mare de la clemència, empara a ma mare i els meus germans i més la que no viu en València. Visca la mare de la Xaperudeta. Visca la Xaperudeta! Visca! Visca la mare de totes les mares! Visca! Visca la mare dels barreros! Visca! Visca la mare dels cofrades! Visca! Visca la mare dels xiquets! Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a una veu! Visca la mare de Déu! Bueno, pues ahí ves també paraules d'esta Xope que s'han recordat, no?, de la seua mare del Mas i com no, de la seua germana que viu a Cádiz i que probablement ens estiga veient. I si no, bueno, pues li farem arribar este vídeo en les seues poesies, en aquestes paraules emocionades. I arranca, ara sí que sí, la comitiva continua per el carrer de Sant Cristòfol. Un dia, pues, com dèiem, de moltíssima gent, sobretot perquè ara s'estreta i és complicat, no?, en aquest moment, bueno, el poder avançar, perquè, bueno, pues, com veiem, són molts els torrentins els que a hores d'ara, bueno, pues, han volgut acostar-se i ara sí que sí, és el moment, bueno, pues, de sentir més poesies. Ara
dirán lobos, padres te cantarán, y haces el devoción y cariño, el rosario y rezarán. Estudias al Mare Nostra, el amor que te tenim, pues any tras any, así venim, a rendirte pleitesía, y a demanarte perdón, si t'han ofès algun dia. Mare de desamparat, en humildad te preguem, que no deixes d'amparar al teu poble de Torrent. Visca la moreneta, visca la mare del pobre, visca la mare del ric, visca la mare del llaurador, visca antics valencians i forasters, tots amb la Déu, visca la mare de Déu. Hem vist també Mari Carmen com ha volgut dir les seues paraules. I una altra pelaieta, i veieu, mireu en quina cresteta, i mireu que guapo. ...de que se tornarem a trobar aixina cara a cara pel poble passejant. Han sigut dos anys que soles des de... ...el cor t'he pogut parlar i no t'imagines lo que t'he tirat a faltar. Avui t'anem a donar dos rams, uno per el iaio Paco i altre per el iaio Edu, pa que es tingues al teu costat. Que guapa estàs, avui brilles més que mai, avui torni a demanar-te per a tots els valencians que sigan les nostres tradicions i la nostra llengua, i que moltes dones pau i amor. Te demane per tots els valencians que no perdam ninguna de les costums. I a les meues filles les he ensenyat que si un dia tenen llàgrimes als ulls, que s'emparen baix el tomant, pues tu sempre seràs la seua mare. Tenim que sentir-se orgullosos de ser d'esta terreta, perquè ser valencià t'ofrena tindre't a tu com a mareta. I mira si les meues filles te volen, que ja no vaig a continuar versant. Pues és la meua filla Sofia la que ara et vol parlar. I ara em parlem. I ara gent en el carrer. Veia l'hora d'aquesta reina a que ens han passat. Gràcies ben fort. Veia la meva germana Carolina, a la que avui he tot el cor. Guapa, bonica, preciosa, de València nostra patrona. Mare de desamparats, volguda ser peludeta. Com no te vaig a voler si em mires en aquesta careta? I és que te vull tant i tant que te di ben fort. Visca la mare de València! Ahí tenim a Cristina García Ángel, acompanyada de la seua filla Sofia, que han volgut fer-li esta poesia conjunta tan bonica, tan original. Bueno, pues què dir, no?, de Cris, evidentment, que viu les tradicions i que les ha inculcat a les seues filles. Hem demanat també per Carolina, la seua filla menudeta, i Sofia demana per la seva germana i ofereixen estos dos trams de flors per els iaios, iaios que ja no estan, evidentment, i que estan al cel acompanyant, bueno, pues a la mare de Déu. Continuem amb més poesies, continuem amb més moments bonics, anem a sentir els més menuts de la casa. Maig li brinda les flors, la brisa, la primavera. Els assalts arribarà i València el seu amor. Que no llevas el flaus al valencià, ni un llaura or, ni un pesca or, que no duen el cor. Per això, quan ella passa, lluint el manto de seda, anem tots en un abraç per a dir el que va. Uns li diuen bonica, altres, l'ocella d'Orient, i entre el fermor de la gent, tu... I ara, diuen consciència, si no vos omplirem... Bendita capella, la presència. Visca la mare de tots els
xiquets. Visca! Torrentins, valencians, forasters, tots a una veu. Visca la Mare de Déu! Bueno, pues ahí hem vist també esta poesia. Este moment tan bonic. Dels meus menuts, clar que sí, perquè des de ben xicotets se'ls ensenya, no, als valencians, a amar, a sentir, no, esta fervor, esta religiositat popular al carrer, amparant-nos baix en la patrona. Una festa que continua any rere any, fins i tot en els pitjors moments de pandèmia. Com dèiem, la nostra patrona, bueno, pues ha fet el seu trasllat de manera privada i l'any passat, recordem que va vindre fins i tot la peregrina de sorpresa. Anem a sentir a Pili Blanquer, que va dir una poesia. Mareta. Sempre de besos als qui muigueren cridante, als qui en sos cossos encessos són suïs, en febre i encessos els tancaren adorante. Avui has vingut on sempre estàs, consolant aquells que ploren pels qui tenen soterrats, pels seus que ja se n'anaren, mare, des desemparats. Agenollem-se, germans. Sentim-los prou i elevem-se. Orem junts pels valencians que la visqueren amant, foix per ella sempre i sempre. S'agenollem per vosaltres, sers que ací esteu soterrats, i per vindre tu en nosaltres, mare, des desemparats. Reencarneu-se ara i vingau, pregueu-li permís a Déu, pues tan sols vull que digau, visca la Mare de Déu! Visca! Torrentins, tots a una veu, visca la Mare de Déu! Ai, hem vist les paraules de Pili Blanquer, han sentit també a la seva filla Maria, al seu fill Bosco, a la seva mare, que també des del balcó li han dit poesies. Avui és un dia molt important per a tots. I anem a sentir a Gela. Mare dels bons valencians! Reina de totes les coses! Fes que no me falten roses, ni en la llengua ni en les mans. Avui tinc a molts germans que estan lluny de ta capella. Avui, la teua imatge vella, no sol portar-la en el pit, el qui viu en la fissa en castella. Les paraules s'adulteren plenes de notes estranyes. Proliferen les campanyes que el mal han fet bandera. I la tendra primavera se lliura del col traïdor, dels qui semblen el dolor per bancars de nostra vida i estan jugant la partida de l'insult i el desamor. Per això, Mare de Déu, jo me poso al teu davant de xenolls i suplicant que mos lliures d'esta creu. Ampara-mos, baix tomat, i fes que torni el fill amat a reclamar ta presència i quan fent-te reverència recupera el teu tresor, que els llavis se tornen flor per aclamar ton mensatge portant ta sagrada imatge plena de llum en el cor. Visca la xaperudeta! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la mare dels que han fallat! Visca! Valencians, torrentins i forasters! Ahí tenim aplaudiment tancat en les paraules emocionades de Helen, que viu, clar que sí, de manera molt sentida i molt emocionada, també la festa de la patrona de tots els valencians i de tots els torrentins. I continua la comitiva, arranca, mentre saludem, bueno, pues a tota la gent. Ya sé que tenía un mols, María José Vila diu, de una torrentina que vive en Tenerife. Gracias por retransmitirlo porque puedo verlo. María José, un abracet, gracias a tú por vernos desde les Canàries. A Nieves Fernández, diu, visca la Mare de Déu, bonica. María te dice, salutacions desde Borriana, gracias per fer la festa més a prop. Bueno, Borriana, salutacions a Castelló. També va viure este cap de setmana al barri València, la festa de la patrona de tots els valencians. A Sílvia Escobar també la saludem, també. I què més? Qui més gent? Americanment Daríes diu, visca la Mare de Déu. A Maria Antònia, a tota la gent que està saludant.
també diu Eva Moreno, gràcies per compartir i apropar-nos a la nostra mare bonica, sobretot als que vivim fora. Continuem amb més imatges. Ara és el torn de Carla. Tinc paraules per expressar el que se sent quan veig a la nostra mare, la nostra mare de Déu. És una emoció tan gran quan agenollada als seus peus veig eixa cara bonica i eixos ulls estan mirant que tenen tanta dolçor que les penes se te van. Quan tenim algun problema o alguna pena molt gran, en seguida s'ho contem per si ho pot solucionar. Però tu, mareta, no pots acudir a tant i li ho demanes a Déu per si ell te pot ajudar. I per eixa cara bonica, si són els nostres fills, com no els haurem d'ajudar? I tu mai mos desampares, Verge dels desemparats. Per això en tota València no existís un valencià que no te diga un piró quan te mira embelesat i quan te fan el trasllat de la basílica a la catedral. En eixa plaça es congrega una multitud molt gran. Que vol donar-te les gràcies pels favors que els has fet i volen mirar-te, tocar-te encara que siga un poquet. I te diuen tantes coses, demostrant-te el seu voler, que en el món no hi ha paraules per expressar el que se sent. Te diuen cara bonica, perla del cel valencià. Che perudeta graciosa, mare dels desemparats, llum i claror de la vida, reina bonica del cel, i tu vas tan orgullosa mirant el que està passant que te tires a besar-los i en els seus braços te caus i tots volen agarrar-te i posar-se al teu costat perquè tu eres la nostra mare. Mare dels desemparats, quan te volem a València, amb el nostre cor, com a la joia que eres, la més bonica del món. Visca la mare dels estudiants! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la moreneta! Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a una veu! Visca la mare de Déu! Bueno, pues ahí hem vist a Carla, esta jove de Torrent, que també s'entra. Bueno, de manera molt profunda, esta poesia, la mare de Déu. Recordem els Blanquer, s'ha dit tant Maria com Pili Blanquer, i d'altra banda, bueno, pues, com hem vist Carla, bueno, pues, varen dir poesies a la mare dels desemparats en la missa, bueno, la descoberta, varen estar presents i varen veure com n'hi ha molts torrentins que varen fer la peregrinació i que varen esperar a la descoberta a les 4 de la matinada per a veure, no? Un dels moments més íntims i més bonics que n'hi ha en el calendari valencià, com és, bueno, pues, evidentment, a la basílica, bueno, veure com tots, de tots els pobles, de tot el món, els valencians esperen, en l'espera més dolça, bueno, pues, el moment de la descoberta i després, bueno, pues, la missa d'infants. Bueno, pues, ahir va estar Carla, com hem dit, i també varen estar acompanyats per Pili, per Maria, que continuen, evidentment, en este moment, en este dia. Bueno, pues ahí veiem, poquet a poquet, com continua per el carrer Sant Cristòfol. I ara és el moment d'obrir-se un poquet, afortunadament, ja se pot caminar d'una manera molt més còmoda
i arribarem ja fins allà. Ahí el tenim, crits també dels torrentins, que poquet a poquet diuen les seues paraules. I continuem saludant. Per exemple, ens hem quedat en Eva Moreno, que ens està veient des de Salou, i diu gràcies per compartir i apropar-nos a la Mareta Bonica, sobretot per als que vivim fora. Gràcies a tu. Saludem a Lola Mora Cintero, a Rosa Labajos, a Pepe Ortega, que ha dit enorme, Cristina i Sofia, que està per a comer-se-la, a Elisabet, que diu visca la Mare de Déu, a Pilar Caballero, a tota la gent. A Carmen, que també vol dir unes poesies. Canten els àngels alba i celestials per festejar a la reina de cada cor valencià. Brilla l'estel més pur que mai per abraçar a la mare del racó desemparat. Alça la veu el poble que aclama per venerar a la perla perfumada. Som-hi el xiquet que l'empat necessita, que un bes en la gana la mare li oferia. Versa el fidel paraules de lloança per ensalçar a la rosa que al jardí esclata. Ploren els núvols pluja d'alegria perquè torrent passeja la regina. Crida el creient feliç per la notícia i agraït pel regal que la vida li propicia. Esclata la gent d'eufòria al mirar-te perquè els teus ulls són la calma i la pau per abraçar-te. Patís el poble famolenc per la il·lusió d'un treball per recuperar l'alè. S'il·lusiona el clavari, puix la festa és realitat i un alba et dedica el versaor més templat. T'agraïs amb devoció qui t'ofrena i et proclama, cridant fort als quatre vents que eres la nostra esperança. Fem sonar seu a teua salve per a tornar-la a coronar i que siga per a sempre la patrona de Llevant. Visca la Chaperudeta! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la perla del Túria! Visca! Torrentins, valencians i forasters, tots a una veu! Visca la Mare de Déu! Ai, hem vist a Carmen, ella és membre de l'Acord d'Honor Infantil d'aquest any 2022, i la veritat és que ho ha fet de categoria. Estava acompanyat de totes les seues companyes de regnat, acompanyada de totes les xiquetes de l'Acord d'Honor, i la veritat és que Carmen, bueno, pues és una crac de la Falla de Sant Roc. I mireu quina altra pelaieta. La veritat, avisàvem des del principi que enguany tenim molt oferiments, perquè en aquests dos anys de pandèmia, bueno, pues han nascut molts xiquets, evidentment. Anem a sentir més poesies. Plumatge, volen cap a tu, mareta. I toquen la teua imatge, a les blanques del meu cor. I fent niu en els teus pies, mai separar-me de tu, mare santa beneïda. Desemparats, regal que nos envia per a tots els valencians. Com puc atrevir-me jo, tros de terra, pols, no res, a mirar-te cara a cara i del cor tirar-te un bes? I és que te vull tant, mareta, si és que eres la meua alegria i si estic trista, el meu consol. A tu et cride l'agonia, en tu pense si tinc sort. Sense tu, jo no soc res, un tros de terra només que vi per el teu amor, qui tinc era blanques sales per poder-te acariciar i del teu costat, mareta, mai poder-me separar. Visca la Chaperudeta! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la mare dels clavaris! Visca! Visca la mare dels portaors! Visca! Visca la mare dels cofrares! Visca! Visca la mare de tots els que estem ací. Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a una veu. Visca la Mare de Déu!
Bona passada i en vista, més poesies. És el moment. Bueno, pues, té més xiquetes. És el torn de la Fira Major Infantil de la Falla de l'Avinguda. Anem a sentir-la. Mare dels desamparats, che perudeta preciosa, però que re guapa estàs. Quina dolça m'he prendit. Demanar que regina per tots els que estan malets perquè s'ajudés a viure i a portar el sofriment. Jo sé, mareta volguda, perquè el voler que tenir en veig el cel dolarà. És la nostra patrona, la guia del nostre destí, és nostra regina des de la nit al matí. I jo avui proclame i crida els quatre vents perquè la patrona del poble, la regina dels innocents, la dolça se perudeta, avui torna a eixir al carrer perquè és reina i sobirana de la pàtria valenciana. Visca la se perudeta! Visca! Visca la perla del Túria! Visca! Valencians, tots a una veu! Visca la mare de Déu! El cariño que tú nos vas derramando. Has donat una familia que es lo más gran que tinc. Yo les enseñé a volerte y que creguen el teu fill. I ese fill que dus al braç y que es diu en Jesuset y que els homes de pecats han clavat en una creu. Gràcies, mare de bondat. Tot el que m'has donat, que seguisca jo clamant-te, sols jo te vull demanar. Visca la Chaperudeta, visca la Moreneta, visca la mare del pobre, visca la mare del Versaor, visca la mare dels Cofrades, visca la mare dels Barreros, visca la mare dels Clavaris, torrentins, valencians i forasters, visca la mare del Déu! Ahí en vista, bueno, pues a Mari Carmen, com, bueno, pues en este cas, ha dictat una altra de les seues poesies, i ara anem a veure com Cristina, anem a sentir. Ja no te la podia haver oferit, així na que avui, així tens a Carolina, perquè l'empares va ser el teu mant i mai la soltes de la mà. Ahí veiem. Com Cristina ha oferit a la seva filla, Carolina. L'han sentit abans parlar amb la seva filla, en Sofia, com ha dit aquestes poesies, a la Limón, les dos, i ho han fet de categoria, mare i filla. Ara és el torn de Maria. Les valencianes, els diumenges per matí i van al vol les campanes. Hi ha una brisa matinera del mare nostre un proper.
mesclant perfum de roles, un silenci matiner. Arrullat per camp de l'aigua d'una font en dia fester, i on pareix en cada gota un ai, un sospir i un bes. Al front davant la capella, de xinesta el més complet, un tapís mostra la raça de l'art valencià i molt més. I vas mirant a la destra el vestuari vellet i la porta dels apòstols que tapen els tenderets. Paraetes que tan sol pregonen l'escuraeta al tinc de la campaneta de fang i mànec roxet. Records de nostra terreta que comprem tan satisfets el dia de la mareta quan germans tots semblen ser. Però a més de tot això, hi havia un carrer estret que em sembla vore'l encara presidit pel Micalet. Era molt més menut que ara i més transitat també, com frenaven els tramvies que estrellar-se pareixien sobre les velles parets. Ai, carrer, carreró antic, carreró del Micalet. Eres més que un tros de glòria perquè a l'hora del trasllat et fes més xicotet quan d'emoció s'engrandien els cors dels valencianets. Les pluges de flors caien a cops de roses desfets, a temps que se confonien a vells els blancs colomets que li obrin pas a la verge formant-li s'acord després. Ma mare diu que mon iaio tot el seu pes li aguantava de menuda, quasi fins pedraler, que una avalanxa oprimia deixant els cossos mal fets i el cor marxa i eixia i el poble fer-la com... La follia enfervorida, els suors, clamors i fe. Li obria la verge. Semblava que es caïa, es tombava i ressorgia en un mar d'amor sincer. Les palmes, els crits de visca i el plor d'homes drets i fets juntaven al cel la terra. Mentre que els ventes i precs l'imatge despentinada son pit apretava a son fill i el Jesuset i diu que acabava mort sense forces per estar dret, però es sentia més fort, més valencià i més complet després de vore la verge des de Sant Pare es propet, després de dir-li bonica i tirar-li a l'aire un bes, que a peu se'n tornava a casa del tren cap a Torrent dient que més que es morira ja es trobava satisfet. Havia vist el trasllat a l'ombra del Micalet. Visca la mare dels desemparats! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Valencians i forasters, aplaudim a la nostra mareta! Ai, hem vist les paraules de Maria. Com hem dit, ella, bueno, pues és neta de Pepe Blanquer, filla de Pili Blanquer, i com dèiem, bueno, ha guanyat el premi a la millor actriu en els Miracles de Sant Vicent, concretament el premi a la millor actriu com a mare de Sant Vicent i també com a degollà. Va ser en l'altar del Tossal, on participava per última vegada, perquè, com bé saben, bueno, pues, tenen fins a certa edat i enguany els van deixar participar a tots els, bueno, pues, adolescents que, per culpa de la pandèmia, no varen poder representar en els últims dos anys. Bueno, de la família dels Blanquer, anem a sentir ara a José Serer, que va dir també unes poesies. Del cel vinguereu, pleis d'amor, alegria i felicitat. Beneïts els meus nebots que estaven ací presents perquè eres la mare de tots els infants. Ja no puc dir-te més, mon voler raya en locura. Tinc el cor i el cos sencer per tu, mare de dulçura. Me quedé ací sentat des que era benvenut perquè ara que és avui en guany perquè no estic mort ni mut. Adeu, volguda patrona, ací me quedé jo esperant
a que vaises tú en persona a donarme un bes de amán. Que pete pentine el Sánchez, que te porten la corona, que Valencia está esperante a que vaises tú en persona. A no, a Jumeneu la capella, que la mare vol baixar i com a rosa novella posar sos peus en l'altar. Poseu-li les polques bones, les de la coronació, i que vibrant ressosone el himne de l'exposició. Prepareu les vostres goles, prepareu-se per aplaudir, perquè ara és la missa de descobrir. Jo ja sé que tu saps lo que és València, jo ja sé que saps com som, tu ja saps que així en València és qui més te volem en el món. Per això ja tots en peu, aplaudiu en vehemència, ella és la mare de Déu, la patrona de València. Visca la mare dels barreros! Visca la mare dels clavaris! Visca la mare dels xiquets! Correntins, valencians i forasters! Tots on aveu! Visca la mare de Déu! Ahí hem vist com a José Serer, bueno, un poc com a tio orgullós, li ha dit les poesies, bueno, pues, a la mare de Déu. I és que, bueno, pues ahí veiem com... Clar, són els xiquets, com estem dient, que han nascut en este temps de pandèmia i que és la primera vegada que van a participar d'este trasllat. I d'altra banda, veiem a Javi Serer, que ofereix també, bueno, pues, el seu fill, que acaba de néixer, portant ara uns dies de vida, probablement el més menuder de tots. Ahí veuen els aplaudiments. De tots els públics, ahir veiem. Bueno, pues Javi, també company dels mitjans de comunicació, que està molt orgullós, ahir company de Mados, de la seva dona. Ho dic, acaba de ser pare, ahir veiem, bueno, com acaba de donar les gràcies a tots els barreros, i ahir veiem a José, el seu tio, ben, ben orgullós dels seus nebodets, que acaben de ser oferits a la patrona. Bueno, pues ahí veiem els tocs de Vicente, dels membres de la, bueno, pues, confraria, i els barreros com van poquet a poquet emparellant-se en el pas, van quadrant. Ara, com dèiem, s'obri, bueno, pues, afortunadament, en la plaça del Jove Benlloc, on ens trobem a hores d'ara. Bueno, pues, és el moment d'arribar al ficus, d'arribar, bueno, pues, a un dels moments claus també, a comença, ja acaba, bueno, pues esta segona part del trasllat, és el moment en el que va ser oferida, bueno, pues, a l'Ajuntament, com a casa de tots els torrentins, en este símbol, on, bueno, pues, amb la vara de comandament, com a alcaldessa perpètua que és, bueno, pues, farà entrada simbòlica pues a la casa consistorial. Nosaltres, bueno, pues estem així per a contar-vos cadascun dels detalls, tot allò que puguem, sobretot en este dia tan emocionant que vivim els torrentins, dia importantíssim en la fe, en la devoció, i sobretot perquè, bueno, fiquem punt i final. Ahí veiem també la petalada de veïns que, bueno, pues al seu pas li estan donant estos pètals en flor. I com dèiem, l'Ajuntament lluís en la senyera tot este cap de setmana i, bueno, nosaltres, bueno, pues estem així preparats, estem compartint i vivint en directe. Bueno, pues un dels moments que estaven esperant en estos dos anys, com dèiem, sona la música ja enfilant-se del carrer de l'Ermita i continuen més poesies. A continuació va ser el torn també, bueno, pues, de Carla. Anem a sentir-la, anem allà.
manera sempre emparadora. Et veig si trenca plorar, puix a mon ser, sense preu, el trastorn a ton mirar. Pac, tot amb estanc posa en peu. Eres tan mare i tan vella que hi ha qui no creu en Déu. I al creuar ella, dobla genoll en tarrella i sent borró quan et veu. Lluenta estampa per bandera i fins al darrer resoll, jure, per tu mare verà, donar-me la valència com un foc. Pàtria soberana, per la de Vicent Ferrer, la de la canta a la plana, la que en llengua valenciana té idioma sagrat i bé. Jura'm, donant-me les mans, per la mel de nostres venes, que fent valdre els drets humans, sempre serem valencians. Una xiqueta parlant està, no veus, mareta, com plou? Lo meu parlar valencià, hui és colometa esglaià. Parla, mare, deixa prou! Desperta este cementeri de vius que estan vivint morts pel paràsit que a diari és verí universitari fent lladrar segos i sorts. Tot és nostre, res furtat, tot o parir en tots fills que en la història han assentat honor, glòria i lealtat i són de València els fills. Perdona'm si sóc tan crua, més sobre en panyets calents. No s'avergonyeu ningú, front al lladre que s'endú nostra llengua i son naixement. Dis-me tu què vols que faça, que aniré per defendre nostra raça. Els draps veïns tenen un dret. Hola i cor m'ofeguen, lladraré com un mastí als zapàtides que neguen i als que per diners reneguen nostra història d'ahir i avui. Llevaré les teranyines dels incunables sagrats que soterren xerraïnes que la vella Tunísia Mora té documents ben guardats en esta llengua que acora els dubtes que dins i fora troben son parlar sagrat. Ma pàtria és la dolorosa d'una cangrerosa i amb rabia una al cel que llibera'm dels vis d'espull, parla'm i dis-me en arruix, vostre, dis-li a Sant Pere Pasqual que refrega els seus escrits, com ha dit a dret i aval, d'aquesta llengua real trobat-se un mel conquerit. Per què, Santa Maria, per què este infern en vida als valencians, posem galta com Crist just cada dia, i estem amoratats i plorant sang. Les pedres clamaran si tu no pares, les glòries que moriren parlaran. Si no hi ha vessant sal, seré pobles i fas que respecten llengua i valencians. Acull plor i desampar, terra valenciana. Fes que eixa llebre malsana deixe ja de calumniar. Jure, i jure per mons pares, per ton fill que mori en creu, que esta llengua que em donares, m'amanta el pit de ma mare, la defendré en nom de Déu. Obriu els ulls, segocerts, desperteu vostra consciència, negueu-se a ser codolls verds, que en cuna de llorar secs, qui vos parí, fon València. Mentre que el món siga món, sàpies, mare de sapiència, que en la veritat com a plom, serem lo que fórem i som, fills del regne de València. Visca la mare dels estudiants! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la patrona de Torrent! Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a una veu! Visca la mare de Déu! Bueno, pues ahí tenien les paraules de Carla, també sentides i emocionades, que tenen sentit en la oberta a la basílica. I continuem. Bueno, pues és el moment també d'oferir... Dèiem, enguany... Tenim molt... i és d'agrair veure les xiques de totes les edats. Ahí veiem com poquet a poquet, bueno, pues, ahí els pares, cosins, germanets, pues, van oferint als seus fills. Com dèiem, en un dia que rememorem
Bueno, els valencians, i l'any que ve va ser també dia molt important, perquè com bé saben, l'any que ve celebrarem el centenari de la Mare de Déu de la Coronació a València. Així que, bueno, a partir d'allà comença tot un any especial, tot un any per a celebrar, bueno, pues com l'any 1923 va ser coronada la patrona de tots els valencians. I nosaltres el que fem és, bueno, pues continuar vivint i retransmetrint aquest moment. Nosaltres, la Coronació a Torrent, bueno, pues, com estem comentant, des del principi, la 1954, perdó, i va ser gràcies, bueno, pues, precisament a la fervor popular de com varen arreplegar firmes, signatures, des de diferents associacions religioses, confraries de la Setmana Santa i, bueno, pues, molts torrentins que, encapçalats per el cronista Vicent Begueria Esteve, varen decidir, bueno, pues, demanar a l'arquebisbat la coronació de la Mare de Déu dels Desemparats com a patrona de Torrent. Va ser precisament coincidint en el centenari de la proclamació del dogma de la Immaculada Concepció. Va ser en este any quan el rector don José González Fresquet, que tot el món coneix, no?, i que recorda, no?, en la seva memòria la gent més major, a Fresquet, bueno, va elevar, com dèiem, a l'arquebisbat aquest escrit signat per totes les associacions de Torrent demanant el patronat de la Mare de Déu. Van ser una setmana de festes, des del 30 de maig fins al 7 de juny de l'any 54. Mireu, tota una setmana que va començar el diumenge dia 30 amb els actes del Rosari Marià, que va eixir des de la parròquia de Sant Lluís i de Sant Josep, i també, bueno, van anar a continuar també per el convent de Montsió, van confluir per la plaça de l'Església i dilluns finalment va ser traslladada la imatge a la parròquia de Sant Lluís, dimarts a la de Sant Josep, dimecres al convent de Montesió, dijous torna a l'Assumpció i divendres va partir fins al col·legi de la Puríssima, on va passar tota la nit. Les germanes franciscanes, les monxetes, van cuidar a la Mare de Déu dels Desemparats justament el dia d'abans de la seva coronació. Per això és molt important en aquest trajecte i en aquest recorregut la parada que fa a la porta del col·le de la Puríssima, perquè entre tots commemorem i recordem precisament com, bueno, tota la gent li té tota aquesta estima i també recordem a les portes de la Puríssima, bueno, pues precisament en com va passar la seva última nit allí, cuidada i per, bueno, pues totes les monxetes, perquè ja l'endemà, el diumenge, comença la jornada a les 6 de la matinada amb una solemne missa, bueno, pues de comunió general, i a les 10 es va rebre a la plaça a l'arquebisbe, al governador civil de la província, juntant totes les autoritats civils i militars. Simultàniament, bueno, pues ja començava el trasllat de la imatge, com deia, des del col·legi de les franciscanes per els clavaris i pel poble. I una vegada l'Ajuntament va donar lectura a l'acta de la Mare de Déu, disparant-se en aquest moment un bombardeig aeri, moltes salves i molts focs d'artificis. Finalment, l'acte es va traslladar, la imatge, al temple parroquial de l'Assumpció, on es va celebrar una solemne missa pontificada. Aquesta missa va conclòs l'acte amb un tedeum en acció de gràcies i per la vesprada, processó general, procedint-se amb el sorteig de clavaris, amb el despar d'un castell de focs d'artificis, i ja dilluns a les 8 de la matinada es va resar una missa de requiem i a les 10 de la nit el trasllat de la patrona a la parròquia de Sant Lluís Beltrán, precisament un trasllat que ara, bueno, pues estem commemorant, bueno, pues 68 anys després, i és que, bueno, pues celebrem estos 58 anys de la seva coronació des de que va ser coronada l'any 54. Ahí veiem
Bueno, pues com el 2004 també van celebrar el 50enari. En este any 2004 la Mare de Déu va, bueno, pues va replegar tot el fervor, tota la devoció popular dels torrentins i va arribar a totes les parròquies. És a dir, en l'any 2004, per celebrar aquestes 5 dècades de la coronació, aquestes bodes d'or, bueno, pues la patrona va arribar per tota la ciutat. Anem a sentir a Anna Penella, regidora de la nostra ciutat. En el que avui he pensat que fer. I així me tens parlant de totes les places i carrers. Te porto una flor de tarongera de l'horta de la nostra ciutat. I este ramellet tan fi que porto avui a les mans són un grapà de roses que del mar del jutge has collit. Arranca la seua vorera, te porte la murta, siguen la tradició i la manera agarrar que nos quede murta. Porte també de la cotxera, que hi recorde tranvía, quan torrenten tu es guía nomenante mare sincera. I al passar per estaus de la torre, per mormora i sultana que siga per tu es torna cristiana, pues en so mercat tenim la vida. Pegant la volta he passat més enllà del poble nou, on estan es de l'eter descans, pues mare d'ell també ho sou. I allà en la venta blanca, a les casetes del retorn, m'han oferit fins el cor perquè avui ací te'l portara. Quantes coses te diria, amb amor i sentiment, però avui és el moment i el dia d'agrair-te tot el que has fet. Als ulls jo avui te mire i pregue per ton fill en la creu. Eres lo més gran que admire, eres nostra Mare de Déu. Per tots eres l'amor, del mar eres l'estrela, el teu nom fa de vela guiant-nos a bon port. Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la mare dels malalts! Visca! Visca la mare dels que ja no estan entre nosaltres! Visca! Visca la mare de tots els torrentins, foranders i valencians! Visca! Tots a una veu! Visca la mare! Bona nit, vist aquestes paraules també molt profundes, molt sentides d'Anna Penella, regidora de l'Ajuntament, que bueno, ha volgut precisament, no?, recordar-se de tots els barris. De la ciutat. El que ha fet és parlar del barri de la Cotxera, d'on ella és fallera, i també, evidentment, bueno, pues, del Poble Nou i de la resta també, per exemple, del Mas. Bueno, anem a sentir més poesies. Estem sentint, bueno, des d'ací. Molt agraït a tu, mon pare t'ha portat, m'abuelo era clavari i jo no tenia edat, per veure quan mon pare estava baix dissemant. Estic molt orgullós, a tots mos has cuidat, seran amics, parients i ancians. Però tots els que estem així, donem-li gràcies a la Mare de Desemparats. Visca la Xerpeluleta! Visca! Visca la Mare del Llauraor! Visca! Visca la Mare de que no tenen mare! Visca! Visca la patrona de Llevant! Visca! Torrentins, forasters i valencians! Visca la Mare de Desemparats! Visca! Ahí hem vist aquestes paraules, bueno, pues, en plenes, no?, en llàgrima viva, emocionadíssimes. D'este torrentí, que bueno, lo que ha volgut és, bueno, pues oferir a la patrona aquestes paraules, tota esta veu, recordant-se del seu iaio, recordant-se del seu pare i recordant, bueno, pues com d'important, no?, és per a la seva família la tradició de la Mare de Desemparats. I com dèiem, ara arriba el moment que estàvem comentant, on tots els, bueno, pues portadors de la Mare de Déu, tots els arreros, ofereixen a la imatge com a alcaldessa perpètua, que és de la nostra ciutat. I ara veurem com fan, imaginem, molts anys ho han fet, la seva entrada simbòlica, perquè bueno, pues porta la vara de comandament, òbviament, ahí la tenen. Anem a sentir aquests aplaudiments.
Ahí veiem, continuen els aplaudiments, una altra volta més, imatge preciosa, la de la patrona de tots els torrentins. Una altra volta més, ahí el tenen clar que sí, el poble vol més encara compartir este dia amb la patrona. Quines imatges més precioses. Ahí l'estan veient. Quina alegria veure, bueno, pues tota esta imatge. Ahí la veuen voltejada per tots els barreros. Que agafen ara, sí que sí. Bueno, pues... Continuen els aplaudiments en homenatge. I estem comentant. Bueno, ara sí, no l'han oferit. N'hi ha anys que sí que l'oferixen i que fa la seva entrada simbòlica. Això ho faran ara al carrer Ramon y Cajal número 7, a les altres dependències municipals, on la gent s'esperen. Les falleres majors de la ciutat, la reina de l'encontre, la musa de la música i la resta de representacions festives de la nostra ciutat, que li volen. Bueno, doncs també dir les seues poesies. Ahí veiem, bueno, doncs, el moment en el que s'estan reorganitzant els membres de la Junta. Ahí senten els tocs de Rafa, que està coordinant els portadors, els barreros. I continua, ara sí que sí, tercer i últim tram, el de la recta final, on enfilen el carrer Ramon y Cajal fins a la parròquia de Sant Just Beltran, fins a l'ermita. És un moment ja, bueno, on anem a recordar els més menuts de la casa, on anem a recordar també les festes de la ciutat, gràcies a les poesies que se van a oferir des dels balcons municipals del carrer Ramon y Cajal número 7, des de la Delegació d'Educació i Mobilitat. I bé, mentrestant, estem parlant que este any va ser importantíssim per a tots els valencians, este 2023, on anem a celebrar el centenari de la coronació de la Mare de Déu, però també... Bueno, nosaltres a Torrent, la nostra coronació, com dèiem, va ser prou tard, l'any 54, perquè el patronatge canònic concedit per la Sagrada Congregació de Ritus va donar a València el 21 d'abril del 1885 per León XIII. Bueno, pues este títol a València. En Muro d'Alcoi va ser el 1907 per Sant Pio X. A Gandia, el 2 de juliol de 1928. A Ibi, que també és patrona d'Ibi, en Alacant, el 25 de març del 1932 per Pio XII. A Torrent va ser ja el 14 de maig de 1954, com dèiem, per Pio XII. A Bunyol, el mateix any, però el 26 de juliol. A Paiporta, el 3 de juny del 1960. I a la Pobla Llarga, el 2 d'octubre de 1962. Com dèiem, una festa que vertebra tota la comunitat valenciana. Una festa que evidentment ocupa el calendari de maig de totes les poblacions. És un dia importantíssim per a tots els torrentins, un dia, com dèiem, importantíssim per a tots els valencians. I així es tenim, ara sí que sí, com dèiem, és el moment en el que la patrona entra i fa la seva entrada, bueno, pues com a alcaldessa perpètua, que ho fa precisament a aquestes delegacions municipals del consistori. Ahí veiem ja com, bueno, pues des de dins, anem a veure l'oportunitat. Bueno, de vegades li canten alguna albaeta, li canten alguna... Bueno, és el moment ja de les poesies primer. Bueno, doncs anem a sentir primer a Maria, reina, en este cas, perdó, musa de la música. Anem a sentir-la. Eres la nostra mareta. T'inclines que perudeta per saber què està passant. Als teus peus tens a tots els valencians que et demanen amb fervor una i altra necessitat. Jo demane per a tots, per pobres, per immigrants, per els que no tenen feina i per els que... També et dono gràcies per aquest any,
que tú, amb la teua mirada de mare, sempre has posat pau, remei, fe i esperança a esos cors que anhelants sempre busquen la teua gràcia. Tu, que en la terra de les flors eres mare de clemència, mare del nostre Senyor i patrona de València. València meua, desperta, que la Verge es fa present i en la missa descoberta se sent i se sent. Per això, jutge i proclame que vinc a posar-te dreta, per a que mai més els homes et diguen xeperudeta. Tu em cridaves, jo esperava, i el dia per fi ha arribat. I em sembla que el món s'acaba esperant vore en la cara. Mare dels desemparats! Res hi ha més gran que este dia, en què en llàgrimes com plom et proclamen a profia la mare més gran del món. Empara-nos baix el teu mant i no ens deixes ja mai. Mareta, mareta bona, Verge dels desemparats. Torrentins, valencians, forasters, tots a una veu. Visca la Mare de Déu! Bueno, pues ahí en vista María Cabrelles, musa de la música de la Unión Musical de Torrent. Se vos parauletes al poble torrentí. Es el torn de la Falla Major Infantil de Paula Lapón Moreno. Anem a sentirla. Torna a lluir la seua flor, Torrent s'engalana per a rendir honor. Després d'uns anys sense poder frenar-te, mareta, maig es torna a reunir en aquest balcó i els torrentins amb devoció et dediquem aquests versos que es broten del cor. Des que era xicoteta en la meua il·lusió, desfilava per la nostra avinguda per a portar-te les meues flors, però mai em podia imaginar que avui estaria parlant-te des de ací dalt, representant a tots els fallets i falletes de la nostra ciutat. Vull donar-te les gràcies perquè en aquests temps tan difícils has estat al nostre costat i has continuat emparant-nos baix el teu mant, cuidant a menuts i grans. Ara voldria pregar-te, però és que ja avui no poden acompanyar-te, que es continues guiant, perquè encara que ja no estan, la teua devoció per tu serà eterna, mai desapareixerà. Arriba el moment de demanar-te, però és que així estem, que es continues guiant. Que es continues guiant, que és que any... És que any rere any et preguem que mai es desampares i que sempre es portes de la teua mà. Mares dels desemparats, estimada mareta, arriba el moment d'acomiadar-me de tu, però que tingues sempre present que la devoció d'aquesta xiqueta continuarà el seu cor creixent. Visca la mare de tots els fallerets i falleretes! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la perla del Túria! Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a la veu, visca la Mare de Déu! Bueno, pues ahí teníem les paraules de Paula Lapón Moreno, fallereta major infantil de la ciutat, que han volgut recordar-se, no?, pues de tots els xiquets de Torrent, ara és el torn, bueno, pues, de Azucena Guimera Palop, reina de l'encontre i Àngel de la Resurrecció. Mare de Déu, cor de la fe, refugi dels mortals, consol del desterrat, de qui plora l'oblit, i la distància del germà, etern auxili del pobre i l'indefens, font de l'amor, garlana de ventures que adornes el camí dels pecadors. Projecta el teu empar sobre la terra que marxa sense acord envoltada de guerres. Tu, plena de Déu, plena de gràcia, plena de l'evangèlic espírit, estàs viva en el temps en el cor de cadascú dels ací presents. És per això que et veig i em dispon a dur-te dins de les meues venes com la sang. I dic aquelles coses que improvisa la meua pobra veu. Recolze dels que cauen, promesa dels que desitgen, dels que desitgen la pau. Ave Maria, Mare de l'Església que ens acull, te demane, posa en el cor de l'home el gran deliri de créixer com els arbres cara al cel. Que regne el teu amor, serà el moment de tindre l'esperança, com una primavera dins del pit, i
clamar amb tot el cor i tota la meua veu. Tu sí, eres reina dels torrentins. Visca la Xeperudeta! Visca! Visca la mare dels que ploren sense consol per la malaltia i el dolor! Visca! Visca la mare dels que viuen la guerra demanant-se per la pau! Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a una veu! Visca la mare de Déu! Ahí teníem aquestes paraules molt sentides des de la religiositat profunda, no?, que viu Azucena. Bueno, pues, evidentment, totes aquestes festivitats, com ha viscut el seu regnat com a reina de l'encontre i àngel de la resurrecció, demanant també per la pau en aquests moments tan necessària, no?, en Ucraïna. Sentim a Sara Arroyo, Garrigues Royo, Fallera Major de Torrent. En ullets com perla negra que enllumena nostra València. Mira al teu voltant, mare, mira els teus fills com te volen, te canten i diuen versos i tots volguerem tocar-te. Avui tinc el gran honor de parlar-te molt propet i als meus versos van les veus d'eixos milers de fallers que agraïs per nostra festa del passat mes de març. Volem regalar-te, mare, un somriure i un abraç. Has, mare, que alegria l'entrada en nostra plaça rodejada de fallers que, com jo, emocionada, barrejaven sentiments. Il·lusions i moltes plegàries anaven en nostres flors i qui millor que tu, mare, per oferir nostres cors. Esperarem 3 anys, paciència i amb valentia, que març tornarà a veure la festa de l'alegria. Perquè les falles són passió, les falles són art, llum i color, les falles són sentiment, este que avui passa te mostra el nostre torrent. Gràcies, Verge preciosa, gràcies per la lectura, gràcies te dona de cor per haver-me regalat un any ple d'harmonia i records. Tu saps que la iaia Mari cada any t'acompanyava, i vers este dia sempre en la veu emocionada. Permet, mare, que este poema que ella te dedicava jo te l'oferisca avui com si fora ella qui et parlara. Així a esta casa entraràs com l'alcaldessa perquè el poble a tu te feu, que s'enteren els qui manen tant ara com després que tu estaràs, mare nostra, sempre i sempre per dalt d'ells, perquè així ho ha volgut tot el poble de Torrent. Verge i volguda patrona, mare dels valencians, cuida de tots els fallers, els d'ací i els que estan dalt. Cuida les meues estreles, dona-lis un bes molt gran, careta de porcelana, la mare del cel més gran, la que intenta València, la reina de terra i mar, visca la nostra patrona, mare dels desamparats. Valencians, torrentins i forasters, tots a una veu, visca la mare de Déu! Ahí tenim les paraules de Sara Garrigues Royo, fallera major de la ciutat de Torrent. Bueno, pues recordant-se, no?, de com els fallers també han hagut d'esperar i li dona gràcies per preparar aquesta gran festa al mes de març. I ara i ahir veieu tota aquesta gran petalada, totes aquestes flors, des de les balconades de les dependències municipals del carrer Ramón y Cajal número 7. Ahí veu, també és molt bonic. Aquest moment on es plena com a un tapís, com a un mant de flors, tot el carrer de l'Ermita, tot el carrer Ramon, bueno, pues pugen al balcó municipal en representació de tota la població civil, celebrant este dia gran per als torrentins. I ara sí que sí, queden 2 moments importants. D'una banda, és el que enfilarà des d'aquest carrer, des d'aquestes dependències municipals, fins a la porta del Col·legi La Puríssima. I, per últim, el segon punt important, fins a la parròquia Sant Lluís Beltran, a la seva casa, on tot l'any es pot venerar més petalades, clar que sí, ahí veiem més pètals, més flors. I sobretot, bueno, quina alegria, no?, de veure, bueno, doncs ara veureu quina oloreta, quasi, no?, el que ens queda poder retransmetre, no?, el com arriba l'olor als vostres dispositius mòbils, perquè, bueno, doncs és tot un goig. Tenim els aplaudiments finals. Moment en el que els barreros tornen a fer la seva entrada simbòlica com a alcaldessa perpètua, que és
de la nostra ciutat, en la seva vara de comandament, d'alcaldessa, i ara de seguida anem a veure, bueno, pues com poquet a poquet li donaran ja les últimes voltes i enfila el trajecte final fins al carrer, bueno, pues ja fins al col·legi La Puríssima, on estan els xiquets de 5è de primària ja preparats per a cantar-li. Ahí veiem, com estem comentant, són els últims. Ja com passos els d'entrar la patrona a la casa consistorial. I ara sí que sí, puja cap a dalt i se'n va tot el món cap a... ...carrere per a disfrutar, bueno, pues d'estes voltes de com poc a poc, no? Imatges també precioses, no?, de la casa consistorial des de dins que hem pogut oferir gràcies als nostres companys. Avui és un dia, bueno, pues de molt de treball i sobretot avui és un dia de moltíssima improvisació, de força, de tirar de muscle, com diu el nostre company Manuel Amate, i també és un dia, pues això, no?, de deixar-se emportar per la improvisació dels torrentins que de manera voluntària, que de manera completament improvisada, paren, li diuen poesies, ofereixen als seus bebès, com esteu veient, este xiquet tan menudet i que és tota una pelaïlla. Ahí veiem. Imatges també precioses, com deien, moments importants. Ahí veiem ja com, bueno, pues anem a sentir Mari Carmen García, la iaia de la Fallera Major de Sara Garrigues Royo, i és que Mari Carmen és sempre fidel, versaora, rapsoda, poeta i, com no, declamadora de la Mare de Déu dels Desemparats d'esta festa. Ara de seguida anem a sentir-la perquè, bueno, van a dir-li unes poesies. Ahí veiem ja, són el moment dels últims. I anem a sentir-la. Ja te tenim nostra, i ara és nostra en el carrer, el torrentí de content. Alça campanes al vent, clavaris, prengueu la traca en honor a nostra mare, pues ara està entre la gent. Quant d'amor tu mos professes i quant mare te volem. El que sàpia el baes, les cante a tota veu. El que sàpia poesies, que li les diga també. Pues així la nostra mare per la ciutat de Torrent. Torrentins, quasi veniu a vore a la mareta i també acompanyar-la a la seua capelleta. Barreros, no tingueu pressa. Cofrades, no us enfadeu. No vegueu a nostra mare, lo contenta. La pressa, pronte ja no la tindrem. I ara és de vosaltres, perquè està entre la gent. I en el carrer de l'Ermita, a sa casa la portem. Eixa casa que és del poble i que es diu l'Ajuntament. I entraràs com a alcaldessa, pues el poble a tu te feu, que s'enteren els que manen, tant ara com el després, que tu estaràs, mare nostra, sempre, sempre per dalt d'ells, perquè així no ho ha volgut tot el poble de Torrent. Visca l'alcaldessa perpètua! Visca! Visca la mare dels que no tenen mare! Visca! Visca la mare dels barreros! Visca! Visca la mare dels cofrades! Visca! Visca la mare dels clavaris! Visca! Visca la mare del pobre! Visca! Visca la mare del treballador! Visca! Torrentins, valencians i forasters, tots a una veu! Visca la mare de Déu! Ahí teníem l'última poesia que ens estava dient Mari Carmen, que li va dir a la patrona, ho va fer de categoria i sobretot acompanyant, no?, a la seva neta, a Sara Garrigues Royo, que l'està veient des del balcó, i la veritat és, bueno, pues tot un goig, tota una alegria. Bueno, pues com en família se va passant de generació en generació, bueno, pues esta festa i este testimoni. Ahí veiem, bueno, pues les penúltimes voltes, oferiment de la patrona abans de... entrar a la parròquia, ahí serà ja l'última vegada que els barreros, que els portadors de la Mare de Déu, bueno, pues si li donen este sentit homenatge a la patrona, aplaudiment de tot el poble, i quina alegria, veritat. Anem a sentir els aplaudiments.
Bueno, ara sí que sí. És el moment de descansar un poquet, de parar. És el moment d'arreglar la resta d'ofrenes florals. I com estem comentant, ara ja que sí, enfilem la recta final, farem parada al Col·legi de la Puríssima, on els xiquets de cinquè de primària, bueno, pues, com sempre, li donen les seues cançons. S'han estat assajant durant totes aquestes setmanes i ho han fet de categoria a través de la classe de música amb les seues tutores. I ho van, bueno, pues, a donar tot, com se sol dir, per a commemorar precisament com el Col·legi de la Puríssima és important en aquest trasllat, perquè la Mare de Déu dels Desemparats, bueno, pues, el dia d'abans de la seva coronació, va dormir envoltada de totes les germanes franciscanes que van orar i van a fer una adoració perpètua. Van estar orant una darrere de l'altra en la seva capelleta que tenen, evidentment, així, al seu centre educatiu. Una manera recordar, no?, esta vespre de la seva coronació a l'any 1954 i que, per este motiu, bueno, pues, les germanes franciscanes de la Immaculada, bueno, pues, fan esta paradeta que alta en el camí. És el previ a arribar a la seva casa, a la parròquia de Sant Lluís Beltrán. En imatges, bueno, pues, veiem els membres de la Junta, veiem també esta petalada del carrer Ramón y Cajal, que també és molt bonica, perquè, bueno, pues, així veiem com tota la gent, bueno, pues, participa. Ahí veiem traca dels veïns del carrer de l'Ermita, pólvora, pétals, nit primaveral i tot el... al carrer, dos anys després, en estos moments de pandèmia, per viure i per celebrar, com estem comentant, el dia de la patrona dels Torrentins. Ahí veiem molts, bueno, pues, molts veïns. És una de les finques més ben galanades. Com esteu veient, tenen cobertors i tenen, bueno, pues, evidentment, la imatge de la patrona als balcons. Tots ho fan, no? Se fiquen d'acord, i la veritat és probablement aquestes dues finques, les del Cal 16, a continuació, bueno, és que més engalanen i viuen també, no?, esta festa. I continuem en directe vivint, bueno, pues, estos moments finals. Ara de seguida anem a arrencar, bueno, pues, com estem comentant, és este moment de veure tots aquests xiquets del Col·le de la Puríssima, que els tenim ja preparats, bueno, pues, com poquet a poquet, bueno, pues, estan vivint, emocionats, com estem comentant, han assajat durant moltes setmanes. Ahí estem acompanyats per la seva mestra de música, Amparo Benavent, i també, bueno, pues, per tota la gent del col·le, tots els profes que han volgut sopar i estar també en este dia acompanyant, bueno, pues, a la patrona. Veiem alumnes, antics alumnes, i sobretot als xiquets de cinquè de primària, que estan nerviosos, i és que avui és un dia important per a ells. Avui és dia de festa, avui és un dia de, bueno, pues, sobretot, de viure en tota la màgia. I els aplaudiments, ahí el tenen. Ara sí que sí. Bueno, pues, veiem com s'acaba el col·legi. Ja la patrona. A tu, Virgen María. Anem a sentir poesies. T'oferim aquesta poesia amb molta il·lusió i alegria. Les nits amb estrelles mire cap al cel. Les llambres que volen vore els teus ulls de mel. Ahir dalt tots tenim una estrella que buscar. Algú a qui volem molt i que sempre ens cuidarà. Més de maig, més de les flors, més de l'alegria. Que a tu et dediquem, Verge Maria. Emocionats i contents, et donem gràcies, Mare Nostra,
per poder mirar-te als ulls i estar avui tots els companys així junts. Mare, eres tendresa, bonica i preciosa, plena d'amor. Avui venim a dedicar-te aquestes pregàries i cançons. Bueno, pues ahí tenéis, chiquets y chiquetes del Col·legi de la Puríssima. Des de primària és un dia importantíssim per a ells. Hem sentit primera Anna. Ara el torn de Miquel, que va dir també unes paraules. En nom de tots, anem a sentir-lo. Verge Maria, tu ets la millor. Sense tu, jo no seria la persona que sóc. Espero que t'agradi molt aquestes cançons que hem preparat amb tota la nostra alegria i il·lusió. Els teus ulls preciosos són i la teva sonrisa més gran que tot el món. Eres meravellosa, el teu cor és gegant. Espero que la teva ajuda a mi no em falti mai. Gràcies, Senyor, per haver-nos donat a Maria, mare de tots els cristians. Ampara-nos sempre, mareta. Ampara-nos baix del teu mant. I ara, per acabar, volia dir-te visca la Xeperudeta! Visca! Visca la Mare de Déu dels Desemparats! Visca! Ahí teníem les paraules de Miquel, que ho ha fet de categoria. Abans ha sigut Anna l'encarregada de, bueno, pues evidentment, de versar i de donar-les gràcies en nom de tot el col·le i de totes les alumnes. Ara continuem amb més poesies abans de continuar en la segona cançó. Mare meua, versers desemparats, en aquesta nit tan bonica una coseta vull demanar. Una persona molt volguda, tens al teu costat el meu tio Pablo, que per a mi era molt especial. Mareta, agafa-lo de la mà i junt a ell cuida la meva família i a tots els desemparats. Visca la Mare de Déu! Visca! Ahí teníem més parauletes, més poesies de xiques de la policia. Oh Maria, Mare Nostra, avui feliç et vull parlar. Escolta la teua filla, quin missatge vull donar.
Ai, patrona de València, baix el teu mant vull que estar, però alhorar les flors que et tiren al passat. I mai deixes de mirar-me i de donar protecció. Sota els teus braços dolços sóc la més feliç del món. Verge dels desemparats, mare del Salvador, assites a tots els xiquets, cantant-te amb molt d'amor. Visca la mare de Ueta! Visca! Visca la més boniqueta! Visca! Valencians, torrentins, tots a una veu! Visca la mare de Déu! Ahí teníem aplaudiments, últimes poesies dels xiquets del Col·le La Puríssima i arrencarem i ens acomiadem. Bueno, pues amb l'última cançó ho han fet de categoria, ho han fet superbé. Anem a sentir moments de concentració. Causa de res, alegria. Maria. Sempre eres tu. Consuela mis días. A mis ojos da salud. A mis ojos da I ahí teníem aquestes precioses cançons, poesies, paraules emocionades dels xiquets del Col·le de La Puríssima, del cinquè de primària. Bueno, pues sempre quan entren al col·le esperen emocionats quin any les tocarà, no?, dir aquestes poesies i sobretot dir aquestes cançons. Pobrets, els xiquets que per culpa de la pandèmia no han pogut passar, no?, ni participar d'este dia important. Aplaudiment tancat de tot el públic, concentrat, ah, sí, precisament, al Col·legi de La Puríssima. Veiem els tots els pares, iaios, tios, totes les famílies. Dia important també per al col·le, dia per a celebrar i commemorar, precisament, no?, com, bueno, pues sempre, les germanes franciscanes de la Immaculada han estat molt arrelades a la devoció i a la festa de la Mare de Déu dels Desemparats. Recordem que en el seu altar, en la seva capella, encara tenen conservada la peregrina, la imatge que va fer la confraria, una imatge peregrina i que es custodia i se venera dins de, bueno, pues evidentment, l'altar de la capella del Col·le de La Puríssima. I és que, recordem, bueno, pues precisament va ser el dia d'abans de la coronació quan la imatge de la patrona va dormir precisament, no?, així, a la parròquia, bueno, a l'ermita, millor dit, no?, a la capelleta del Col·le de La Puríssima.
va ser, bueno, pues un dia de festa, un dia també d'oració, on totes les germanes franciscanes van acompanyar, bueno, pues a la seva imatge fins que finalment el dia de la coronació, bueno, pues unes horetes després ja va eixir fins a la Plaça Major, on va ser coronada a l'any 1954. Bueno, 68 anys després continuem celebrant la festa, continuem vivint, bueno, pues en honor, en homenatge i pleitesia, bueno, pues com és el dia de la Mare de Déu. Portem 2 anys així. Sense veure passejar. Mira la gent del poble, mira els ulls, que cara de felicitat. Felicitat de veure esa xiqueta, de veure el teu man. De veure la grandesa en la terra, en el cel i en el mar. Em vagis en les flors, ja ho diuen els ancians. O tan buens els refrans, però les flors ixen, i ixen l'azar que tu portes, l'oloreta de la mar. La mar de València, de tots els grans valencians. Visca la Xeperudeta, visca. Visca la perla del Túria, visca. Visca la mare de que no tenen mare, visca. Torrentino, xo no veu, visca la mare de Déu. Bueno, pues ahí veiem ja últimes poesies, ara sí que sí, és la recta final ja d'este tercer tram. I veiem a Samuel, president infantil de la Falla de la Plaça, que va dir una poesia. Ara no tens micro, Chilla. Patrona sobirana, mare dels desemparats, reina i senyora d'esta terra i del més enllà de la mar, Xeperudeta bonica, mareta dels valencians, ama dels nostres cors i dels nostres avantpassats. Cuida dels teus fills, que durant tot l'any busquen la teua mirada i es cobreixen baix el teu mant. Visca la Xeperudeta! Visca! Visca la perla del Túria! Visca! Valencians, torrentins i forasters, tots a una veu, visca la Mare de Déu! Ahí hem vist les paraules de Samuel, que molt emocionat també. Bueno, pues ha volgut compartir ja estos últims moments, estos últims minuts de trasllat. Sonen les campanes a la parròquia de Sant Lluís Beltrán, sonen les campanes a l'ermita. Això vol dir que queden minuts per a que la Mare de Déu estiga en el poble. Bueno, pues volen estimar-la, com volen mostrar, bueno, pues este sentiment, i ho fan, pues com estem comentant, no?, en este fervor popular. Bueno, sona la música del Tabalí Dolçaina. També d'agrair la part dels músics de Tabalí Dolçaina que acompanyen tot el recorregut fins, bueno, pues ja ho saben, el moment final. Hem estat, bueno, pues des de les 9 en punt acompanyant-vos. Són ja les 23:42, les 12:15 pràcticament d'este dia. Anem a pegar una miraeta a tota la gent que ens està comentant. Immaculada Saiz, un beset, Eva Montero, Salvador Martínez, José Manuel Alejandro, Mari Carmen García Cano, Mariví Campos, Angelita Bravo, Apardo, Amparo Medina, Flavia, tot el món que està connectant. I bueno, pues continuem més de set. Bueno, pues vivint ja este trajecte final, es nota com en esta tercera part, bueno, pues el carrer Ramón y Cajal és molt més ample, el carrer de l'Ermita, això permet, bueno, pues que se visca d'una manera molt més, bueno, pues folgada, no? En no tant apretures com al carrer Sant Cristòfol, on tot el món es congrega i es concentra. Últims ja descans, ahí hem vist a Rafa García, que ha fet estos relleus, estan fet, bueno, pues com dèiem, estos intercanvis de barreros. I, bueno, pues ara són alguns membres dels clavaris els que volen, bueno, pues participar d'esta recta final. Bueno, i ara sí que sí, veiem la imatge de la parròquia de Sant Lluís Beltrán, ja encesa, i, bueno, doncs de seguida ja veuré com entren i ara sentirem un xicotet castellet. Veiem a últim descans, era el castell de focs d'artifici, que va arrencar precisament al carrer
que tenim al costat, no?, de la parròquia de Sant Just Beltran, és on està ubicat, i ara anem a intentar veure, bueno, pues, este ramillet de focs dels clavaris. Ahí el tenen, anem a sentir-lo. Bueno, pues será el momento de pegar las últimas vueltas en homenaje a la patrona perpetua de la capital del Horta Sud. Y por último será el momento de pegar estos espentonetes on el poble desde dinsa espentará porque vol a la Mare de Déu de Sant Parat en el carrer. Momento simbólico también y que, bueno, pues de seguida estem a punt de viure. Recordem per a la gent que potser no controla massa de la festa, que bueno, s'han viscut tota una setmana d'actes en honor a la patrona de tots els torrentins. Arrancarem el divendres. Es van tindre Ronda la Verge, concerts. El dijous van tindre també a Sant Josep. I ja després dissabte vaig ir des de la parròquia de Sant Josep en el seu trasllat per el carrer i els barris del poble. Ahir va ser el seu dia gran, on va haver-hi missa major i a partir de les 8... Pues, processó per als carrers del centre històric fins a arribar de nou a la parròquia de l'Assumpció, on ha estat venerada i on han estat recollides
directe fins a este dia de avui dilluns, on s'ha produït i on s'està produint i vivint. Bueno, pues la Puigà, el tradicional tornar a casa, és a dir, l'últim trasllat, fins a la parròquia, on es venera tot l'any. Volteig de campanes, ahí veiem engalanada la ermita. I prepareu-vos, torrentins, perquè abans de les 12 la mare torna a casa. Anem a viure este moment en tots vosaltres. Pues ahí veiem ja com enfilem ja la recta final. Els clavaris entren per esta part més plana de la placeta, ja per a pegar les voltes corresponents. És el moment ja en el que els clavaris fan ja el relleu definitiu a els portadors, que són els encarregats. Tots estos, pues evidentment, portadors, els encarregats, com deien, barreros, de portar a la imatge. Ahí veiem, bueno, pues, com marca el pas Rafa García i com poquet a poquet, bueno, pues ara sí que sí, anem a veure ja l'entrada i, com deiem ja les últimes voltes, precisament, no?, en este moment. Que encara resisteixen i que els agrada veure este moment de l'entrada. És un dels moments més bonics, també, abans, evidentment, de cantar l'himne de la Mare de Déu, l'himne de la coronació. Ahí veiem com poquet a poquet se preparen. Ahí veiem a José Vicente Llago, també membre de la confraria, se va encarregar d'organitzar este volteig final i la seva entrada definitiva al temple. Ahí veiem també tota una marea de mòbils, com ha canviat, veritat, la comunicació, com ha canviat, afortunadament, per a tots nosaltres, amb l'ús de les noves tecnologies, el poder compartir aquesta festa en tots els torrentins. Ahí veiem una quantitat immensa de càmeres, de fotos, de mòbils i també, per exemple, com nosaltres, que a través d'internet podem acostar-vos a esta festa. Ho hem fet durant quasi 3 hores, per no dir pràcticament 3 hores en directe. Són ara les 11:50, concretament 11:52, queden 8 minuts per a les 12. I com dèiem, portem més de 2 hores, 47, quasi 2 hores 50. I ara sí que sí, és el moment, com dèiem. Pareix, han fet ahir. Ara sí que sí, la intentona de tot el públic. Ahí veiem els aplaudiments en el que entren i la gent des de dins espenta perquè volen a la seva Mare de Déu al carrer. Ahí veiem la primera espentona, moment complicat i difícil perquè han de portar. Ahí la veuen amunt i volta de la patrona. El moment de la segona entrada. Ahí veiem com la gent crida visca la Mare de Déu. Moment de baixar-la. Thank you.
Segona intentona i crits, clar que sí, del poble. Ai, veuen, alce la mella. I mireu, no?, quina barbaritat de pètals que prenen sobre la seua corona i sobretot el nuvolet i els àngels des dels emparats. Que en tota la seua estima, bueno, pues, evidentment, acompanyen a la Mare de Déu. Ahí veiem com poquet a poquet, bueno, pues, reben els aplaudiments de tot el públic que se troba. Hacia el costat, ahí veiem, bueno, pues, com els barreros, mens de la Junta, de la confraria, bueno, pues, ajuden perquè tot isca de meravella. I veiem ja la tercera intentona. Ahí, cuidadet, que quasi cau. Ahí veiem. I ara sí que sí. Com poquet a poquet intenten, però no volen. Perquè, com dèiem, bueno, pues tal i com mana la tradició, són les tres vegades que el poble vol a la seua patrona fora i última vegada hi veiem l'esforç que fan en les cares. I ara sí que sí, continuen ja els aplaudiments. I ara entra la Mare de Déu. Després, com estem comentant, d'aquests dos anys, veiem ja els clavaris com estan dins. Entren les sals, els clavaris acompanyen, ja no es penten més. Volen a la Mare de Déu dins del temple. I tota la gent amb els salves, com dèiem, acompanyen la imatge de la patrona. Ahí veiem la imatge preciosa de la Mare de Déu ja dins del temple. I moment en el que fiquem punt final al trasllat de l'any 2022, d'estos dos anys de pandèmia. Enhorabona a tots els clavaris que han hagut d'esperar en paciència tot este temps, la veritat, amb moltíssima calma i moltíssima certesa que finalment podríem celebrar la festa. Així que, bueno, pues hem vist a Carlos, el seu clavari, que va ser triat clavari en dos anyets de vida i que ha sigut un nomenet. Ahí veiem l'aplaudiment de tot el poble. Anem a sentir les paraules de don Jesús, retorn de la parròquia de Sant Lluís Beltrán, que farà una xicoteta oració i sentirem ja l'himne de la coronació.
venien a tu, buscant la protecció i l'empar, aquest empar que tu saps donar sempre als necessitats, als petits, als pobres, als menuts, als desemparats. Per això t'anomenem d'aquesta forma Mare dels Desemparats, Mare de Déu i dels Desemparats. Benvinguda a ta casa de nou. Semblava que no volies entrar, però és el teu poble el que volia retindre't en les carrers per a mirar-te i tindre't més a prop. Però jo li dic als torrentins, vingueu a sa casa al llarg de l'any. Visiteu-la tots els dies, si voleu. Podeu fer-lo perquè ella s'alegra de veure-vos i sempre vos mira pietosa per donar-vos allò que necessiteu en cada moment. Visca la Mare de Déu dels Desemparats. Visca! Visca la nostra Mare. Visca! Torrentins, tots a una veu. Ah, hem vist les paraules de don Jesús i per últim sentirem ja l'himne de la coronació per a ficar punt i final. Ah, bueno, encara tenim més paraules.
I com estan sentint amb l'himne de la coronació i amb aquesta xicoteta oració de Don Jesús el Retor, acaben els actes en homenatge a la Mare dels Desemparats, un altre mes el poble de Torrent eixirà al carrer després d'aquests dos anys de pandèmia. L'any que ve tornarem a celebrar el nou clavaris i en tot el poble de Torrent la festa. Com acaben de sentir, que visca la Mare de Déu. Molt bona nit.